in deinem Koffer mitkommt. Thank you.
gràcies per haver-vos passat fins aquí, on us dissabte al matí. La veritat que els cartells de panelistes que tenim és un luxe, moltíssimes gràcies per venir. Com sabeu, aquest és l'acte, és el dia principal de la Catalan Week, que celebrem cada any, al voltant del 12 de setembre. Aquest any la Catalan Week va començar el dijous, amb la projecció del documental Alcaldessa, que vam tenir el seu director, que ho hem fet si puguem xerrar i compartir impressions amb ell. Avui és el dia fort, tenim aquest debat ara. Després, a les dues, esteu tots convidats, tenim Web de Vic i Vic de Tarragona, per 7 pounds, ens en portem un entrepà de Web i del Web de Vic. Després tindrem les actuacions dels castellers, avui és l'estrena mundial de la colla Bastonera de Londres, són privilegiats. La coral també cantarà, després el Jordi Borràs, també un acte que podem ser molt, molt interessant aquesta tarda, i després acabarem de forma més festiva amb el Vic Vinaixa, que ens farem un... Setmana Catalana, vam començar dijous amb Alcaldessa, avui dia fort, què més? Però s'acaba el dilluns, el London Catalan Choir cantarà al Parlament amb una coral anglesa, sí, això serà a les 7 i mitja. I l'11 de setembre, mentre tot Catalunya estarà a Barcelona, fent l'ona sonora, el dia 11 a les 7 de la tarda farem una demonstration, una manifestació, una concentració davant del número 10 de Downing Street, i que tots els que estem aquí, si el dimarts estem també a Downing Street, serà tot un èxit, sí? Hem de ser més que mai. Coses a dir, aquest acte és gratuït, com sabeu, i volem que fem més actes d'aquests i que continuïn sent gratuïts, perquè això té un cost. Totes les donacions són molt benvingudes, en deia un porquet, com que neixes, i qualsevol donació és molt benvinguda. Merchandising, tenim les samarretes d'aquest any noves, no en tenim gaire, o sigui que si en voleu, afanyeu-vos, tenim les noves d'aquest any per 15 pals, tenim pins, tenim tot el merchandatge de l'ANC allà preparat. I crec que no em deixo res més, ara presentaré els panelistes, però així de general, de informació general, crec que està tot dit. I ara sí, tenim aquí un cartell de luxe que m'han dit que el presenti, i la veritat em sembla una mica ridícul haver de presentar aquestes ja personalitats, però així ho farem. Farem una breu tàpia. Tenim l'Albert Patet. Sí, és alcalde de Valls i diputat de Junts per Catalunya, molt benvingut. Tenim l'Antoni Castellà, secretari general de Demòcrates de Catalunya i també diputat del Parlament de Catalunya, molt benvingut, moltes gràcies. Carles Riera, cap de llista de la CUP Crida Constituent i també diputat del Parlament de Catalunya, moltes gràcies. Jordi Graupera, filòsof. Filòsof i impulsor de la plataforma Primàries per Barcelona, i Clara Ponsatí, la molt honorable. Hi haurà un primer torn de 5 minuts sobre balanç del curs anterior, torn de preguntes i una segona ponència de 5 minuts per ponent de propostes pel nou curs, torn de preguntes. Si bé les ponències són en català, les respostes seran contestades en l'idioma de les preguntes. El 3 d'octubre ens vam aixecar amb una vaga general que va paralitzar el país, ens vam aixecar amb la borsa baixant i ens vam aixecar amb la prima de risc pujant. Les imatges internacionals de l'1 d'octubre havien donat la volta al món i vam rebre suports i mèrits. Era el moment de culminar la victòria, però es va decidir esperar
i vam perdre la iniciativa. El mateix 3 d'octubre vam anar a dormir amb un discurs del rei, amb la fi de la vaga, amb la fi de l'acampada que s'havia fet des del 1 de setembre, amb la fi de la vaga d'estudiants. Aquell cap de setmana, el 7 d'octubre, les manifestacions feixistes unionistes van ocupar Mallorca, València i Barcelona, i la iniciativa s'acaba de perdre el 10 d'octubre amb la proclamació i suspensió de la proclamació davant de 1.000 periodistes internacionals. La resta ja la sabem, els correlitos del 12 d'octubre, on ja se sabia que entrenarien els Jordis, l'entrada a la presó, la querella, 155 el 27 d'octubre, etc. Així que per una mica intentar aclarar què ha passat, i més important també on som, es considera vàlid la proclamació del 27 d'octubre i és una qüestió d'implementar-lo. Es considera no vàlid la proclamació, però sí vigent el mandat de l'1 d'octubre i per tant és una qüestió de tornar a proclamar. Es considera no vigent l'1 d'octubre i per tant és una qüestió de revalidar el mandat democràtic. On som? I què va fallar? Toni, porta'ns una mica de claredat. Bon dia a tothom i lògicament agrair-vos l'organització. Jo crec que és la quarta vegada que vinc ja, perquè és un clàssic i crec que és molt, molt interessant la iniciativa que teniu i ja seria com una tradició que s'acaben dient coses aquí, a través de vosaltres a Londres, que no es diuen en altres llocs, eh? Per tant, gràcies per l'oportunitat. Durant 5 minuts això és complicat, però jo començaria per dir que precisament l'èxit de l'1 d'octubre és que l'1 d'octubre el poble de Catalunya es va autodeterminar. De fet, dit diferent, l'estat espanyol va fer fallida en territori català. Per fer un balanç ràpid, i espero no deixar-me res, evidentment són opinions personals i es pot estar d'acord o no, crec que m'aniré una mica més enrere. És a dir, jo sóc dels que penso que el 2010 hi ha el trencament definitiu de la tradició del catalanisme polític. Fins a aquell moment, el catalanisme polític i en els últims anys liderat pel pujolisme, jo crec que feia aquell missatge a la societat catalana de si Catalunya és una nació i com a nació té dret a ser estat o ser un país normal com la resta, això probablement és així, però és impossible. El concepte és impossible, no és que no hi estem d'acord, és impossible. Jo crec que el 2010 es produeix un trencament i sense entrar en valoracions crec que la majoria sociològica del catalanisme polític en termes populars interpreta que sí que es pot, o anem a intentar-ho. A partir d'aquí, i ho dic així, veig telegràficament, té sentit que una de les primeres coses que passen d'autoorganització del país és la creació de l'ANC. L'ANC és un accident, és a dir, en un país en el qual els partits o els grans partits que tenien de liderar el procés d'alliberament nacional haguessin fet el que s'esperava sense criticar-ho, en termes de percepció social, doncs probablement no s'hagués desenvolupat l'ANC. I l'ANC és un fet. A la vegada, en aquell moment, recordem tots, anem a unes eleccions del 27 de setembre, en el qual doncs, hi ha una certa unitat de l'independentisme, sense escapar-me de dir que probablement forçada en termes de base, de baix a dalt, i tenim un mandat que jo crec que és clar en termes de majoria parlamentària. Sempre he defensat que si no s'acceptava les regles del joc per part de l'Estat, perquè unes eleccions plebiscitàries eren format d'eleccions vol dir majoria d'escons, perquè sí o no la independència venia via filtre de partits, per tant hi ha una majoria parlamentària. En aquella majoria parlamentària, alguns creiem que després el mandat és difícil de desenvolupar, i és quan es planteja el referèndum unilateral d'independència. Allò estàvem parlant de la primavera del 2017. La primavera del 2017, recordo que havia diferent gent, alguns d'aquesta taula, que a nivell d'independents proposaven que la solució era un referèndum. Nosaltres, com a formació política, aquell maig vam plantejar que havia que canviar el full de ruta de Junts pel Sí, 16, perdona, 16, de Junts pel Sí, introduir el referèndum. I a partir d'aquí diferents formacions, la CUP, l'ANC, i hi ha la decisió de fer el referèndum. Primera valoració que hi faig és, i m'ho apunto així, fins a la primavera, juny del 2017, ni l'Estat Major en aquell moment que es crea, ni els dos grans partits,
crec que juguen de veritat a fer un referèndum, sinó que hi ha un joc polític de veure qui li penja la llufa aquí de que no es faci el referèndum. Probablement la pressió del moment i les individualitats d'algunes de les gents també dels dos grans partits fan que després d'algunes dimissions de govern i remodelacions de govern s'arriba a la conclusió al juny que ningú acceptarà penjar-se la llufa a ningú i per tant el referèndum tira endavant, que vol dir que molta de la tasca probablement que es tenia d'haver fet abans comença a fer-se en aquell moment i amb molta intensitat. I, igual que critico això, valoro que llavors sí, amb molta emoció, fixa't, difícil d'entendre, que és que en tots els processos de referèndum, com a mínim, no m'agrada fer comparatives, cada país té els seus processos, però tenia lògica fer una campanya llarga en favor del sí, els que defensaven el sí o els del no. Hi ha molt pals a les rodes en aquells moments de la mesa de partits i d'entitats per començar la campanya. No hi ha manera de començar la campanya. De fet, pel mig hi ha allò del Pacte Nacional pel referèndum que evita el començament de la campanya. Finalment comença la campanya, diguem-ne, amb un termini curt de temps i amb l'organització del mateix. Venen les lleis de desconnexió. Les lleis de desconnexió comporten molt debat intern i discrepància dins dels partits, però finalment s'aproven, crec que amb una decisió molt rellevant. Per mi la principal és la llei del referèndum, és el marc de justificació legal en termes internacionals i una llei de transitorietat que pot ser més o menys discutible, però sí que ens marcava el que probablement havíem de fer l'endemà de l'1 d'octubre. Ve el procés i les detencions el 20 de setembre. Aquell 20 de setembre hi ha les primeres reflexions sobre si s'ha d'aturar el referèndum i convocar eleccions. Jo crec, i ho diré per tercera vegada, que la pressió popular fa que ningú s'atreveixi doncs, a prendre una decisió de convocar eleccions i segueix endavant el referèndum. El referèndum segueix endavant, però la setmana abans del referèndum els missatges, i ho sabeu tots, tant de partits com, més que de partits, d'estat major, com de les entitats sobiranistes és no ocupem les escoles, que el món vegi que farem cues ensenyant les paperetes perquè no ens permetran obrir les escoles, i hi ha un procés d'empoderament popular o de ciutadania transversal, interclassista i global que fa que les escoles s'ocupin. Institucionalment es respon i és possible fer l'1 d'octubre. Per tant, igual que dic això, hagués estat impossible si no hagués estat preparat la infraestructura a la vegada. Per tant, se m'entengui que faig l'equilibri, és a dir, es porta la pressió fins aquí, està preparat el que tenia d'estar preparat, però s'ocupa les escoles perquè això sigui possible. L'Estat reacciona en termes de control, diguem-ne, de coerció de l'exercici del poder i s'exerceix la violència contra la ciutadania. I probablement el més destacat de tot plegat és que en un procés, deixeu-m'ho dir així, d'insubmissió col·lectiva en el qual es pren el control del poder votar, el control de les urnes, l'exercici coercitiu d'un poder de l'Estat quan no es vol que passi alguna cosa fa fallida. S'exerceix la violència i no poden continuar endavant. Després, en la segona part, m'hi referiré amb aquelles reflexions de fins a on l'Estat pot exercir violència o no. Jo crec que el límit el vam veure l'1 d'octubre, perquè una vegada l'Estat decideix gastar la carta internacional que desgasta d'exercir la violència contra, teòricament, la seva ciutadania, en termes d'Estat, una vegada paguen aquest cost, la lògica és que almenys serveixi per a algú que sí, per aturar el referèndum. Per tant, aquelles 2-3 hores és el límit de violència que té l'Estat. I finalment, a l'1 d'octubre es pot exercir el referèndum, per tant, col·lectivament ens autodeterminem, l'Estat fa fallida perquè no pot exercir la coerció i aturar-ho, i en aquest sentit és un èxit. A partir d'aquí, jo sóc dels que penso que en un procés de revolució, deixem-ho així, revolució, insurrecció, autodeterminació, la lògica ens diu que les següents 24 hores qui lidera políticament
i socialment aquest procés ha d'intentar defensar-lo i acabar-lo, i qui vol aturar-lo ha d'esclafar-lo. El que passa en les següents 48 hores és que no prenem la decisió de proclamar i defensar el resultat d'aquell referèndum, i l'Estat sí que fa la lectura correcta i en les següents 48 hores actua brutalment per esclafar-lo. A partir d'aquí, si entra en el debat, i puc fer, no hi voldria fer més reflexions, perquè crec que l'escletxa perduda és en aquelles següents 48 hores, i no és gratuït doncs, que la llei establissin 48 hores, i qui diu 48, poden ser 24, poden ser el que sigui, però estem parlant de que la història dels països aprofites moments de consens col·lectiu, i aquell era un moment de consens col·lectiu, en el qual la gran força que tenim en termes democràtics i de pau per la mobilització col·lectiva, doncs jo crec que es perd aquella oportunitat. A vegades es parla que aquella batalla del 3 la vam perdre, jo crec que no la vam perdre, senzillament no ens vam presentar al camp de batalla, que és diferent. I a partir d'aquí, tampoc soc dels que dic que l'endemà haguéssim estat independents, només dic que la lògica era, si estàvem creient que l'1 d'octubre era un procés d'autodeterminació que es portava a la secessió, doncs per responsabilitat el lideratge polític tenia d'haver acabat la feina que havia començat. No entrem valoracions del dia 10, del dia 26, del dia 27, perquè crec que l'oportunitat es perdia el dia 2 o el 3. No hi ha processos de revolució que es consolidin en diferit. S'ha d'utilitzar la intensitat del moment, assumint la responsabilitat que et porti on et porti. Però en qualsevol dels casos, i com que són 5 minuts acabo, i amb això la conclusió d'aquest balanç per mi és que, els grans partits, una permissió, altra és, sí. I després igual si m'apunto els castellers són dos grans també. Però fixa't, l'horari, els partits, jo crec que no hi havia un consens clar de què volia dir l'1 d'octubre, i no m'estic referint a un referèndum, sinó què volia dir l'1 d'octubre en termes del post-1 d'octubre. Per tant, no hi havia escenaris calculats exactament de què es feia a l'endemà de l'1 d'octubre si l'1 d'octubre era un any, sí? I en canvi, jo crec que per part de l'Estat sí que estava avaluat. La conclusió seria que l'Estat és el més conscient de que estàvem a punt d'aconseguir-ho en aquell moment, i per això la reacció desmesurada en la repressió, és a dir, a l'actual situació de presó i exili d'uns membres de govern que se'ls condemna per una cosa que no van fer realment, és un missatge a tota la població de que ningú s'atreveixi una altra vegada, perquè ells eren els primers conscients de que ens en sortien. Per tant, el que crec, i en parlarem a segona part, de que precisament, entre altres, per aquest motiu, el que hem de fer és fer-ho en aquest sentit. Gràcies. Per ordre, per tirar les coses a Jordi, però limitem els 5 minuts estrictament perquè sé que, si no, no ens donarà. Tallarem els 5 minuts. No diguis res que hi hagi dit, ja està. Que difícil. Bé, hola, gràcies, gràcies per convidar-me, quin gust ser aquí. Feia molt de temps que no era a Londres, concretament des de la meva anada a Nova York. El meu primer viatge a Nova York vaig parar a Londres, on vivia la meva germana, i no havia tornat fins ara, que he tornat, per tant és com que tanco un cicle i estic molt content. Voldria dir moltes coses, la majoria no gaire agradables. Intentaré dir-les el més ràpid que pugui, assumint que hauré de simplificar i que després, amb el torn de preguntes, podem afinar o matisar algunes coses, i si no després m'agafeu per banda i m'insulteu. De manera immediata, si jo hagués de dir com hem de tornar a prendre la iniciativa, tinc una mica de males notícies, perquè crec que no es donen les condicions perquè passi res gaire rellevant per prendre la iniciativa una altra vegada. L'única cosa que a mi em sembla raonable de fer ara mateix és convocar eleccions. I dic convocar eleccions per diversos motius. Primera, perquè crec que el Parlament sorgit del 21 de desembre és un Parlament que té molt poca legitimitat, perquè sorgeix d'unes eleccions convocades pel govern espanyol i no pas una dissolució del Parlament ordenada pel president de la Generalitat.
Per tant, són unes eleccions imposades. Crec que s'havien d'acceptar, perquè si l'estat espanyol et posa unes urnes al davant, tu sempre has de dir que sí. Mentre el terreny de joc siguin les urnes les has d'agafar. Però, en qualsevol cas, no van ser unes eleccions lliures, van ser unes eleccions condicionades per la violència, condicionades per l'amenaça, per la suspensió de l'autogovern, condicionades per un moment de tensió màxima, amb l'intenció, diguem-ne, d'empènyer-nos cap a un racó. Les vam superar, va ser increïble que les superéssim amb una participació rècord, però no es poden considerar, al meu entendre, unes eleccions lliures. I com s'ha vist a posteriori, els programes electorals amb els quals els partits es van presentar aquelles eleccions no s'han complert de cap de les maneres. Eren programes electorals pensats per l'emergència del moment, intentant camuflar els errors comesos a l'octubre, intentant proposar alguna cosa en un mig d'una gran confusió que no se sabia cap on tirar, i en acabat hem vist una operació de redreçament de les estratègies en directe, diguem-ne, més a més, dia a dia, que no correspon amb el que vam discutir com a poble al voltant d'aquella campanya electoral. A més, l'elecció del president Torra tampoc respon al mínim de legitimitat exigible al nostre Parlament. El president Torra, perquè jo tinc un efecte personal considerable, és president perquè el sistema judicial espanyol va decidir que hi havia una persona que no podia ser, diverses persones de fet, però bàsicament una persona que no podia ser president. Això és inacceptable. Aquesta persona tenia el president Puigdemont, a qui jo no vaig votar, jo vaig votar la CUP, a qui jo no vaig votar... tenia tot el dret d'esdevenir president. És a dir, si el govern espanyol o la judicatura espanyola hagués dit que qualsevol podia ser president menys una dona, o que qualsevol podia ser president menys un negre, o que qualsevol podia ser president menys un cal, tots ens haguéssim revoltat i haguéssim dit ni parlar-ne, i farem eleccions tantes vegades com faci falta fins que s'entengui que la decisió que pren aquest Parlament no pot venir condicionada per una decisió il·legal, prevaricadora de la justícia espanyola. I malgrat tot, el Parlament va claudicar. Si ho va fer de manera... ja no hi entro. Si el partit X o el partit Y, ja no hi entro. Però en qualsevol cas, aquest govern té un vici de fons, té un vici d'entrada, i per tant qualsevol cosa que faci, un cop has cedit el punt bàsic que és l'autogovern, el dret al Parlament a prendre aquesta decisió, tota la resta cau en dominó. No pots resistir-te a la força amb la que se t'enfronten les coses. I això és veritat de les coses més grans al funcionari més petit. El funcionari més petit, el mestre d'escola, el metge de l'ambulatori, el mosso d'esquadra, que es troba amb la necessitat de prendre una decisió que sap, o de rebre un ordre per part d'algú que té la força de l'estat al darrere, no té cap instrument per resistir perquè les institucions no han resistit. I això comença un procés de degradació que arriba fins a la societat i arriba fins a la psicologia de la gent, fins a les actituds més petites. Es castiga la dissidència, es castiga el pensament crític, es castiga totes les actituds nobles que fan de les societats democràtiques societats de prosperitat i societats mínimament dignes on viure i ser lliure. Per tant, aquestes decisions no són menors. No és només que tinguem el govern X o el govern Y, és que hem pres una decisió històrica que ens mena cap a la desaparició com a comunitat política. Per tant, per mi, l'única cosa mínimament que es podria fer és convocar eleccions. Convocar eleccions el primer dia que legalment es pot, que no es pot fer demà. El primer dia, curiosament, que es pot, ironies de la història, és el 27 d'octubre. I les eleccions serien el 21 de desembre, o el 22, no sé, el diumenge que caigués. I per tant, el mínim, i almenys que els partits polítics, que dia sí, dia també, tenim uns dient-nos a la cara que som uns idiotes o uns insensats, que ens ho expliquin en un programa electoral, que ens expliquin que som uns idiotes o uns insensats, i l'altre partit polític o els altres partits polítics que diguin què estan fent, perquè una cosa és el que diuen i l'altra cosa és el que sempre acaba passant i sempre és culpa dels altres. Val. Mig minut, eh? Només porto mig minut? Que bé. Aleshores és que no tinc res més a dir. Només dic, sabeu que jo he proposat unes primàries. He proposat unes primàries perquè a mi em sembla que és el mínim del mínim del mínim. Em sembla que és una cosa que podem començar a acceptar tots,
que per renovar la nostra classe política ho hem de fer a partir del talent, a partir del compromís, a partir de l'entrega personal que hem vist tots aquest últim any. Entre la gent del nostre voltant hem vist gent que té aquesta capacitat i per tant hem de fer que el nostre sistema polític sigui porós a la mena d'idees, a la mena de crítica, a la mena de dissidència que la nostra cultura està expulsant. I si no som capaços de fer això, no ens en sortirem. A mi em costarà molt, i amb això acabo, a mi em costarà molt perdonar-li a la nostra classe política que no ens deixessin defensar la nostra llibertat, que ens prenguessin aquest dret, i sento que ens el van prendre. Em costarà molt perdonar-li a la nostra classe política que no ens diguessin la veritat, que ens portessin a un referèndum sense tenir ni els instruments ni les idees diguem-ne, per poder almenys defensar la nostra llibertat. Que prenguessin el compromís madur, intel·ligent, escèptic, crític de tanta gent i el destruïssin. Que agafessin idees bones de valor universal, com són un referèndum d'autodeterminació o una declaració d'independència, instruments que són indispensables per alliberar-nos, i els destruïssin, almenys per una bona temporada. Que l'única cosa que s'hagi salvat de l'últim any siguin els llocs de feina dels càrrecs de lliure disposició de la política. I que agafessin gent bona, compromesa, honesta, que es va comprometre a l'últim moment com la persona que tinc asseguda a la meva esquerra i la portessin a una situació en la que no pot tornar a casa. Aquestes coses a mi em costaran molt de perdonar, si és que les arribaré a perdonar. Si proposo unes primàries i els convido a participar-hi és perquè crec que tothom té dret a la redempció. Però el mínim del mínim del mínim és acceptar que a partir d'ara aquestes decisions les farem nosaltres. Gràcies. Gràcies a tothom per ser aquí. Se'm sent o no? No. Ah, és que no hi ha dictat, no? Això només és la ràdio. Perdoneu. Intentaré aixecar una mica més la veu. Deia que moltes gràcies. Gràcies als organitzadors per afegir-me en aquesta taula, per donar-li com a mínim un toc de varietat de gènere. I moltes gràcies a tots per la vostra simpatia i el vostre suport. Que continuen emocionant-me. Anar una mica més enllà de les emocions. I doncs, per tant, us prego que em deixeu parlar uns minuts. Una mica d'això, de fins a quin punt estem presos del gran trasbals emocional col·lectiu que hem sofert i encara hem superat. Jo crec que les dues persones que m'han precedit han fet una anàlisi amb la qual estic bàsicament d'acord. No estic segura sobre l'única prescripció pràctica que ens acaba de fer el Jordi, però en tot cas sí que comparteixo l'anàlisi en cap fonament de la prescripció i per tant potser hauria de compartir la prescripció també. Però jo ara em voldria centrar sobretot en... Jo crec que el que segur que és cert és que ara ni jo ni ningú, crec, ens sabrà dir com ho fem per sortir d'aquest pou. Això, la situació és molt més complexa i molt més difícil del que ens agradaria i no és només un problema de va, posem-hi que ens en tornarem a sortir. I per tant,
diguem-ne, jo tampoc tinc gaires bones notícies, però sí que demanaria, diguem-ne, que fem un esforç per revisar les actituds amb les quals ens mirem aquest problema. I voldria que hi ha dues coses que vull dir. Una, i tenen que veure amb els presos i amb la repressió. Per una part, s'ha criticat i es comenta que les iniciatives polítiques i la negociació política que s'ha de fer a partir d'ara no ha de dependre dels presos. O ha de dependre de la repressió. Bé, això és una afirmació que en principi hi podria estar tothom d'acord. Però jo crec que no és en aquests termes que ho hem de plantejar. Jo crec que sí, que la repressió, que les presons i que els exilis, que la situació de trencament dels drets civils que estem vivint a Catalunya és ara mateix el nostre principal argument. I per tant, pretendre que no, que el que hem de fer ara és governar i anar avançant en l'autogovern i que ja tornarem a trobar una altra ocasió per fer la política, que no sé gens què vol dir, i que això no té a veure amb els presos, amb la repressió, que això ho sento molt, l'Amèrica, o sigui, hi ha presos, hi ha repressió, perquè no tenim república. I només tindrem república quan siguem capaços de vèncer la repressió. Per tant, jo crec que aquesta pretensió de deslligar les coses és un absurd. I per tant crec que s'ha de posar tota la carn a la graella en la mobilització contra la repressió. Que el dels llacets grocs és poc interessant, potser sí, no ho sé. No entro als detalls. Però crec que sí, que la reclamació de la llibertat dels presos és la pedra de toc dels drets civils a Catalunya ara mateix, i que la reivindicació dels drets civils de Catalunya és ara mateix la lluita en la qual ens hem de centrar, i que si volem tenir aliats Espanya potser, però sobretot el món, que és on ens calen, ens hem de centrar en això. Dit això, vol dir això que els presos i els exiliats hem de liderar el combat polític a Catalunya? No! No. Els presos i els exiliats fem el que bonament podem, cadascú amb els seus encerts i amb els seus desencerts. I per tant, no, jo crec que és molt important que Catalunya afavoreixin nous lideratges i que la mobilització popular no se senti esclava dels missatges que li arriben d'aquesta o d'aquesta altra presó o d'aquesta o aquesta altra ciutat de l'exili. I per tant, jo crec que és moment de que la mobilització popular se senti empoderada i no depengui i no estigui a la mercè dels missatges polítics que arriben dels partits polítics, de les institucions, perquè les institucions, amb això comparteixo l'anàlisi que ha fet el Jordi, les institucions han renunciat a ser, de moment, estan congelades. No estan actuant com les institucions de Catalunya. I això és un fet, i per tant és molt difícil que la iniciativa política transformadora i efectiva sorgeixi d'aquestes institucions que de moment no estan fent la seva feina. No vull ser més crítica que això, em sembla que ja ho soc massa. I per tant, diguem-ne que l'argument de no critiquem els que estan a la presó, no critiquem els que estan a l'exili perquè pobrets ja patim prou, amb l'autoritat moral que em dona ser un d'ells, us dic, s'ha acabat això, això no pot ser. El que van ser errors, tampoc cal que ens rebategem tot el dia rebutcant-nos amb la crítica i el que va estar malament, i si, però és evident que hi va haver errors i que per tant, diguem-ne, no discutir les coses, no parlar de les coses per no ferir la sensibilitat de la gent que està a la presó, això és un absurd. A més a més, ja som prou grans, ja som prou forts, no crec que vagi d'això, en absolut. I crec que efectivament que Catalunya necessita nous lideratges i que no podem comptar només amb el que tenim ara empresonat i a l'exili. Necessitem més forces, i per tant, a mi, diguem-ne, aquesta setmana passada m'ha alegrat sentir la notícia de que un nou jove que havia sortit del CDR d'Esplugues ha aparegut a Brussel·les. Quina sorpresa, oi? I crec que
malgrat que això serà lent, crec que les falses les tenim aquí. I que jo animo, diguem-ne, que la revolta contra la repressió es manifesti d'aquesta manera, que sigui activa i que si hi ha d'haver més gent que temporalment fugi de Catalunya i trobi refugi en altres llocs i que això sigui la manera de mostrar la insubmissió dels catalans contra la suspensió dels drets civils que estem patint, doncs ho sigui. Segurament quan a l'exili, a més dels que hi som, que som poquets, però d'alguna manera, quan siguem més, doncs farem més soroll i tindrem més impacte i se'ns escoltarà més. I això donarà força a la mobilització de dintre, que està aquesta, l'expectació aquesta de què fem, que ens arriba, no? La gent vol saber, la gent pregunta, i ara com ho fem, i per això la gent fa supergrots, perquè, mira, perquè és el que se'ls ha acut. Doncs això, diguem-ne, no es desencallarà a base que algun quatre es reuneixin i decideixin que ara cap aquí o ara cap allà. Això es anirà desencallant a la mesura doncs, que la insubmissió contra la repressió es reforci i tingui més veu. Gràcies. Bon dia a tots i a totes. Per mi és un goig ser avui aquí. Fa dos anys vaig venir. No sé si era diputat de Convergència i Unió o diputat de Junts pel Sí. De fet, diputat de Convergència i Unió al Parlament de Catalunya, en aquests moments, quedem amb actiu el Lluís Guinó, que està com a la mesa, i jo mateix. Per tant, imagineu-vos com ha virat en dos o tres anys la política catalana. No? I que fa dos anys van venir, i el primer que us vull donar és les gràcies, no per ser aquí, sinó perquè de l'experiència personal d'aquest últim any aproximadament, l'exili és una part important, i les persones que estan a l'exili, amb les persones i els catalans que formen part de l'Assemblea de Catalunya, de Brussel·les o de Anglaterra, doncs sou un motor d'escalf enorme, per la Clara, pel president Puigdemont, pels que estan a Suïssa, i per tant us dono molt, molt les gràcies perquè sou un motor molt important pels vostres exiliats i per tant el país ho sap i per tant que continueu amb aquestes ganes i amb aquesta voluntat. Després d'haver parlat de Clara Ponsatí, jo podria no dir res, el millor que podria fer és el silenci, perquè és una persona que ho ha viscut en primera persona, com a membre del govern, i després, doncs com a l'exili al costat del president Puigdemont. Jo sóc alcalde de Valls, una ciutat de 25.000 habitants, sóc alcalde per Convergència i Unió. En aquests 4 anys hem tingut 4 eleccions, 2 a l'estat espanyol i 2 a la Generalitat de Catalunya, i la realitat en 4 anys ha evolucionat d'una forma exponencial. Porto 10 anys d'alcalde, de fet el 27 de setembre farà 10 anys que soc alcalde, dels 29 anys, i l'experiència vital que vaig ser del goig de compartir amb els ballencs i les ballenques el dia 1 d'octubre és quelcom que no se m'oblidarà, que forma part. No? La Guàrdia Civil i la Policia no es van atrevir a arribar anys, perquè jo crec que sabia que els esperàvem, no els esperàvem, que hi havia molta gent al carrer, estàvem parlant de milers de persones a les escoles dels col·legis. De fet, van venir a Valls ara fa un any, al diari El Ballenc, el dia 9, és a dir, avui fa un any, van intervenir perquè algun informador del CNI havia dit que l'alcalde de Valls havia fet les paperetes mitjançant El Ballenc, perquè com que és amic del Carles Puigdemont, del president Puigdemont, doncs ell ha fet les paperetes. No? Mal informats, no, perquè no era aquest el tema, però després de les lleis del Parlament, la primera acció que vam veure va ser entrar en un setmanari, ara just fa un any. Per tant, ho hem viscut d'una forma molt, molt, molt intensa. I el primer és... jo no criticaré
cap dels polítics que han lluitat, que estan patint repressió, que estan a la presó, que estan a l'exili, que estan en casos judicials. Són molts els alcaldes que la Fiscalia ens tenen casos oberts. De fet, aquesta setmana han estat molts ja cridats. Jo crec que això anirà creixent durant aquestes pròximes setmanes perquè ara enfocar les eleccions municipals. I també de les persones, ja sigui dels CDRs o ja sigui dels diferents àmbits, doncs, primer, un punt de respecte intern entre nosaltres al voltant de les consideracions de cadascú. Les dues preguntes que ha fet el moderador, jo les respondré. La primera era si l'1 d'octubre va ser un referèndum. No, deia, però si és vigent encara. Si l'1 d'octubre va ser un referèndum i per mi el resultat de l'1 d'octubre és vigent. La segona pregunta era si el 27 d'octubre és vigent, no? La declaració d'independència del Parlament de Catalunya. El 27 d'octubre va esdevenir, hi va haver un Parlament que va votar i a dia d'avui el Parlament de Catalunya no ha canviat aquesta opinió. No hi ha hagut cap votació que digui que el que es va votar el 27 d'octubre no sigui una realitat. I em sembla que amb això ja responc. El que significa el 27 d'octubre. De fet, els catalans i les catalanes el 21 de desembre vam revalidar el 27 d'octubre i l'1 d'octubre amb unes condicions com mai se'ns havien presentat unes eleccions. De fet, nosaltres, Junts per Catalunya, vam considerar amb el president Puigdemont al capdavant que havíem de lluitar per la restitució, que havíem de reclamar que era un escenari d'il·legitimitat la cessió del govern de la Generalitat de Catalunya, la clausura del Parlament i que té el nostre motor i de fet doncs, van tindre la majoria de confiança dins del Front Republicà. A dia d'avui tenim més informació. Ens ha servit, un, per conèixer més el món sobiranista i Catalunya, els catalans i les catalanes, com afrontem aquesta situació. Això és una informació que no teníem abans de l'1 d'octubre i no teníem abans del 27 d'octubre, les nostres amenaces i les nostres febleses. És evident que per no beneficiar a l'enemic no parlarem de les nostres febleses, sinó que les hem de reconèixer i les hem de millorar, però també tenim més informació que qui tenim al davant i del que està disposat a fer i a afrontar. I hem vist com l'estat espanyol ha actuat d'una forma repressiva immensa. Acabo. Per tant, l'1 d'octubre és vigent, el 27 d'octubre és vigent, i de realitat el dia 21 de desembre tenim una majoria al Parlament de Catalunya sobiranista, amb la major participació que hi ha hagut mai en unes eleccions, on tothom va anar a votar, i per tant on tothom va poder expressar, i està clar que no és la voluntat del Parlament de Catalunya i del govern i el mandat del govern i el programa de govern que va presentar el president Torra i que va ser aprovat per majoritari pel Parlament de Catalunya. Que l'escenari és complex, l'escenari és complex, que les coses no són fàcils, les coses no són fàcils. Qui diu el contrari, jo crec que enganya, vull dir que ens afrontem. Fa dos anys, quan vaig venir aquí, el mainstream era el referèndum, no? El president Torra parla de llibertat i llibertat, i acabo amb aquest escenari. Actualment a Catalunya tenim que el 80% dels catalans i les catalanes estan a favor del dret a decidir, de la dreta de l'autodeterminació del poble de Catalunya. I en un any hem guanyat dues coses més. Un, que el 80% dels catalans i les catalanes estan contra la repressió. En aquesta línia que deia la consellera Ponsatí, d'entendre que la repressió i la defensa dels drets civils és una fita que sí que eixample de debò i que arriba fins i tot a aspectes més elevats. Però també hi ha un altre punt que hem guanyat durant aquest any, que és que actualment a Catalunya hi ha més republicans que independentistes. I les enquestes així ho diuen, que han sortit del CEO, que el 80% se sent republicana. Això també és una victòria de l'avanç cap a aquests termes.
i després ja entrarem en com creiem, però des de Junts per Catalunya i nosaltres des de l'acció que hem fet, sempre hem cregut que això passa per la unitat. Passa per la unitat d'acció i per la unitat d'acció a l'exili, a la presó, fent front als judicis que poden haver i la unitat d'acció també de l'independentisme i que vol dir de la societat. Perquè al davant, el rival, l'estat espanyol, de debò, el que ens ha posat aquesta repressió, els que no, la situació està intacta. Mantenen la repressió, la fiscalia continua, contra els nois que es van encadenar al TCJ del CDR es continua amb aquesta repressió, la fiscalia no ha retirat les causes contra els presos i els exilats polítics i continua investigant alcaldes. El govern de l'Estat porta més guàrdies civils per la Diada. Hi ha hagut un canvi de govern, però l'Estat continua defensant-se de la mateixa manera que ho va fer un any. Per tant, nosaltres hem de seguir aconseguir les fites col·lectives que ens han marcat, doncs és un punt essencial, com has dit. Moltes gràcies a tots i a totes. Bé, doncs bon dia a tots i totes. Moltes gràcies a l'ANC per l'organització de l'acte i per enviar-nos-hi. També és per mi molt interessant compartir taula amb tots vosaltres, però molt especialment amb la Clara, que mereix tot el nostre suport i agraïment i reconeixement i solidaritat. I he de dir per començar que comparteixo gairebé plenament tot el que has dit. Era possible assolir la independència i construir una república i les institucions i els partits no varen estar a l'alçada. El problema no va ser la repressió de l'Estat, la resposta de l'Estat des del punt de vista, sinó que les institucions i els partits no varen estar a l'alçada. I subratllo, no he dit no van estar a l'alçada, sinó que he dit no varen estar a l'alçada. En aquest sentit, crec que també com a CUP hem de fer autocrítica, si més no jo me'l faig, jo era també el Parlament, com sabeu, a la legislatura anterior, jo me'l faig, crec que quan es va proclamar la República, la independència, el 27 d'octubre, i el govern de la Generalitat es va retirar, hi havia un clam popular al carrer per sostenir la República proclamada, i jo crec que la CUP no vam assumir el lideratge que en aquell moment ens tocava assumir, posant-nos al davant. Assumir el lideratge que podíem assumir i el que el poble ens volgués donar i reconèixer. Vam respectar les majories dintre de l'independentisme, vam respectar també el posicionament de les entitats sobiranistes en aquell moment, i no vam fer aquest pas endavant que ignoro els resultats i els efectes que hagués tingut, però com a mínim hagués contribuït per un temps, tal vegada, a mantenir la batalla viva, i com que confio molt en la batalla viva, i com que confio molt en el poble, doncs tal vegada avui no seríem on som. Per tant, he d'assumir també l'autocrítica que crec que ens perdona. Per què partits i institucions no van estar a l'alçada? Mireu, jo crec que va haver-hi alguns errors d'anàlisi greus. Aquests sí que no els comparteixo, perquè nosaltres ja havíem discrepat internament i públic sempre sobre aquests anàlisis. Es confiava en un estat espanyol més dialogant i menys repressor. Es confiava en una Unió Europea més propera, més sensible, amb una resposta internacional més sensible. D'altra banda, es va crear aquesta ficció que nosaltres no havíem compartit mai, de que era possible la independència de la llei a la llei, com si fos gairebé un acte administratiu.
I d'altra banda, es confiava en que realment seria possible assolir la independència de la República de forma no traumàtica, de forma dialogada, negociada, amb un diàleg sobiranista, amb una negociació sobiranista progressiva, no sense conflictes, no sense confrontacions, però sí raonada, racional, raonable, i dintre d'uns marges democràtics. Bé, la realitat ha demostrat que cap d'aquests càlculs van ser realistes, que cap d'aquests càlculs s'ha donat. Tenim una Unió Europea que és molt refractària al nostre procés d'independència i de república, no només per la por a que la flama independentista es pugui estendre, sinó per la revolució democràtica que això representa dintre d'una Unió Europea cada vegada més conservadora i contrària a processos democràtics de base popular. Tenim un estat espanyol disposat a tot per tal de sostenir doncs el règim del 78, i sincerament crec que la repressió que fins ara hem viscut és encara de baixa intensitat, és a dir, si realment ens en sortim, la repressió que pot arribar de l'Estat encara serà molt més gran, i crec que hem d'estar preparades per fer front a això, però estic completament d'acord amb el que plantejava i proposava la Clara. També crec que efectivament s'ha trencat la idea de que el procés de república d'independència pot ser un procés negociat i dialogat amb l'Estat espanyol. L'Estat només s'asseurà, si és que s'asseu, quan estigui derrotat políticament. Per tant, el que ens hem de plantejar és la derrota política de l'Estat, i això tal vegada que sí, tindrà una concertació internacional que obligui l'Estat a seure i a donar una solució final, que pot ser sota diverses formes, diguéssim. Per tant, això em sembla una qüestió fonamental. Però jo crec que qui en aquests moments tenia el poder dintre del moviment sobiranista i del govern de la Generalitat, sobretot el càlcul més erroni que va cometre és que no va calcular bé les forces del moviment republicà, del moviment independentista, del moviment social. Els fets de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre no només van desbordar l'Estat i la comunitat internacional, van desbordar els propis partits i les pròpies institucions. L'entorn socioeconòmic tradicional dels partits majoritaris realment es va espantar, perquè va veure que podia haver-hi un canvi real i que podia haver-hi a més un canvi d'hegemonia. Va haver una veritable revolta democràtica, una veritable revolta social que podia modificar substancialment no només la relació amb l'Estat, sinó el propi mapa sociopolític en el país. Jo crec que això també va generar por. Perquè a més, tal vegada, una part significativa del sobiranisme, efectivament, el que preveia no era una ruptura, sinó que era un procés de negociació amb l'Estat per tal d'assolir un determinat grau de sobirania. I els fets de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre realment denoten una possibilitat de ruptura i de canvi de règim, de trencament real del règim del 78, però també de trencament amb els seus agents a Catalunya, dintre de l'autonomia. Jo crec que això també genera por. I per tant ens trobem, la targeta vermella la tenim sobre la taula. La darrera imatge, que a nosaltres no deixa de preocupar-nos encara més, és la compareixença del conseller Buch al costat del ministre de l'Interior, del senyor Marlaska, doncs en fi, intercanviant somriures amb la alegria del ministre Marlaska per la lealtat que ha percibit en el govern de la Generalitat, i pel fet que el conseller Buch, per més que relativitza, certament, per ser fidedignes, diguéssim, el que ell va dir, per més que relativitza la necessitat d'aquest contingent extra de Policia Nacional i de Guàrdia Civil, no el rebutja, sinó que l'agraeix. Exactament la mateixa policia que ens va dir l'1 d'octubre, avui el conseller Buch doncs l'agraeix, en relativitza la necessitat, però l'agraeix. Per tant, ens preguntem què ha canviat, no? Què està passant, no? Que aquests piolins que fa un any rebutjàvem activament, avui, des de la lleialtat institucional, doncs els estem acceptant. Per tant, tenim una gran preocupació, la targeta vermella està sobre la taula, i per nosaltres, suposo que tindrem ocasió de parlar-ne, la mobilització social avui per avui és el que ens ha d'ajudar a canviar aquest escenari. Preguntes? Fons? No, si m'he de preguntar pràcticament per l'Antoni
però hi ha un punt que excepte en Jordi no ha tractat ningú, i és que la situació actual pateix principalment el dia 30 de gener, en el moment en què el Parlament decideix no fer el pas i no investir el president que vol decidir la gent. Aleshores, sent això el que condiciona tota la legislatura, que posa el Parlament en una situació de il·legitimitat, si vols, quina és l'anàlisi d'aquest punt i com això es porta a la situació que estem i com condiciona els següents passos? Si bàsicament és l'anàlisi que s'ha fet, ha arribat fins al 21 de desembre, si volia saber quina és la vostra anàlisi, tenint en compte el fet que el 30 de gener el nostre Parlament no va ser sobirà i va decidir no exercir la sobirania. Bé. Sí. A veure, no sé si he entès bé la pregunta, però en tot cas comentaré sobre el que va passar el dia 30 de gener i sobre com jo interpreto això respecte a com això ens està condicionant. Jo crec que pretendre que pots negociar quan renuncies a fer servir les eines de les quals disposes, jo abans de... Bueno, ara no és que em dediqui a la política, però indirectament una mica sí, no? Però, diguem-ne, la meva vida normal, jo he donat moltes vegades una classe que se'n diu estratègia i negociació, i s'expliquen les coses elementals que s'han de fer quan estàs negociant, tant si estàs negociant el preu d'una truita de patates com si estàs negociant el que vulgueu. Hi ha una sèrie de coses que són molt elementals, que tu has de saber quin és el teu límit, que has de saber a què estàs disposat a renunciar, però el que és elemental sempre és que si tu d'entrada renuncies, no pots després pretendre que perquè has renunciat els altres et donaran una cosa a canvi. I aquest principi elemental dels comportaments de negociació estratègica que tothom a la vida que fa negocis o política, excepte a Catalunya, doncs aquest principi a Catalunya encara no l'hem après i tenim aquesta, i parlo en primera persona però ara em sento molt dret a parlar en tercera persona, i tenim, hi ha molta gent molt influent que tenen aquesta sensació de que si em porto bé, si els hi dono a canvi, ells em donaran. És evident que l'estat espanyol, que l'imperi espanyol, té una tradició llarguíssima, històrica, de no donar mai res i pretendre que tindrà un canvi, una conversió històrica el dia 30 de gener és... Bé, no poso objectiu. Però això és el que va passar el 30 de gener, o sigui, és una jugada estratègica surrealista, directament surrealista. Llavors, jo quan veig aquestes coses només puc atribuir-les a la incompetència, perquè no em dóna la gana, no vull atribuir-les a les males intencions, perquè hi ha males intencions en el conjunt de la classe política catalana, excepte en el feixisme, no en veig. I per tant, és incompetència, però bueno, esperem que n'aprenguin i si no els haurem de substituir. Deixa'm afegir dues anècdotes personals del dia 30 de gener. Que just per Catalunya va ser un cop important, perquè nosaltres anàvem amb un ple a investir pel president Puigdemont al fons d'un acord establert amb la majoria parlamentària. I crec que el que me'n recordo a la nit abans, el dilluns abans, que estàvem reunits justament amb la CUP tancant acords aquell dia, no? I ho vull dir perquè segurament ens veuran per la televisió ara que estan els lladoners. Jo recordo aquell dia a la 1 de la matinada, el dia 29, a la 1, per arribar al dia 30 vam fer dues coses. Una que m'explica després i m'explico ara. El dia 30, mira si ens creiem el dia 30, el dia just per Catalunya,
que recordo el grup parlamentari en Jordi Turull i en Josep Rull a la una de la matinada dient, bueno, el Jordi, el conseller Turull dient al conseller Rull, Josep, tu ets conscient que demà ens tornem a jugar el fet de tornar a la presó? I el Josep i en Jordi, és que ens hi posaran igualment, sense fer res. I és el que ha passat. I ells, que se la jugaven molt al nostre grup parlamentari, estaven disposats a anar a la votació el dia 30. I nosaltres, Junts per Catalunya, perquè tinguéssim els vots necessaris perquè hi hagués una majoria al Parlament de Catalunya, hi van haver dos companys de candidatura, tres companys de candidatura que van plegar de diputats. Que de Joaquim Forn, que de Lluís Puig i que de Clara Ponsatí. I que si no havien d'anar el dia 30, ells no havien d'haver plegat. I nosaltres ens creiem el dia 30. I de fet, l'objectiu de la restitució del president Puigdemont, com a grup parlamentari, ara hem estat una setmana, hem estat quatre dies tancats a Brussel·les treballant, no hi hem renunciat, i no hi renunciem, i no hi renunciarem. Perquè investir el president Puigdemont, què vol dir? Vol dir que el dia 1 d'octubre, i que el 3 d'octubre, i que el 10, i que el 27, i que el 21, tenen sentit. No per ell personalment, pel Carles Puigdemont a casa major, no, pel president de la Generalitat de Catalunya, perquè és el president que va proclamar la independència i és el president que va guanyar les eleccions del dia 21 de desembre i és el que té la força. I per tant aquest objectiu nosaltres no l'hem perdut. I per això ha de tenir un conflicte. I és un conflicte que és les suspensions dels diputats. Veiem que l'estat espanyol, mitjançant les interlocutòries del jutge Llarena, dona per suspesos els diputats, però com que això va en contra d'alterar les majories parlamentàries, s'inventa les substitucions, etcètera, etcètera, no? I per això nosaltres és cabdal. I en canvi, ahir surt la notícia que la Seguretat Social espanyola manté els drets dels diputats i els manté la cotització. El Parlament de Catalunya no pot haver menys drets que la Seguretat Social espanyola. I per tant, per nosaltres és una línia vermella la suspensió dels diputats del Parlament i especialment del president Puigdemont, perquè aleshores això ens posa ja en un escenari molt greu de renúncia i és un dels temes que ho hem de fer, i ho hem de fer amb unitat, perquè la CUP podria dir coses de nosaltres podríem dir coses de la CUP, no? És a dir, com va anar l'investidura del Turull, etcètera, etcètera, doncs bé, doncs ells són els dies més tristos que jo recordo, no? Com vam afrontar i tot plegat, no? I tampoc va ser fàcil per la CUP i no va ser fàcil per Junts per Catalunya, però segurament també estaríem ja en una altra situació diferent, no? Si haguéssim investit i l'endemà haguéssim posat a la presó el president de la Generalitat, bé, haguéssim estat en una altra situació i sense dubte acabo, però el que hem de compartir és la unitat estratègica d'acció, perquè ve un judici i vindran unes sentències i hem de tenir paciència fins a la sentència. La nostra paciència, la Junts per Catalunya, aguanta fins a la sentència. Crec que la conferència del president Torra d'aquesta setmana anava molt marcada en aquest tema i és on nosaltres ens focalitzem en la línia que molt bé explicava la consellera Ponsatí, d'aquesta resistència davant la repressió dura que hem tingut. Perquè hem de dir, hi ha repressió, i encara hi és a Catalunya la repressió. El 155. Més que és que s'està donant el temps. Farem un parell de preguntes més, preguntes molt ràpides, respostes de mig minut. Aquí n'hi ha una. Més que una pregunta és un comentari. Em sembla que no hem de subestimar el poder de la mobilització popular al mateix temps, i a l'Antoni Castellà, que no hauríem de subestimar el poder repressiu de l'Estat i on pot arribar un Estat per defensar la seva unitat, no? I en aquest punt, vull dir, és molt fàcil per l'Estat espanyol empresonar determinades persones. És molt difícil per l'Estat espanyol i molt car mantenir moltíssimes persones pacífiques, democràtiques, a la presó. I per tant, per mi, la manera de continuar endavant és fomentar tot el que es pugui la mobilització popular organitzada,
pacífica, però tot el que es pugui, perquè és l'única manera en el que arribarem a la independència, i sobretot a desobeir, perquè és que si no desobeïm ni en investir el president que hem elegit democràticament, llavors no podem arribar enlloc, és simplement aquest punt. No és un apunt, és a dir, coincideixo amb tu, eh? És a dir, jo deia clar, és a dir, és un element molt rellevant l'actitud repressora de l'Estat. L'únic que jo em volia referir en els límits de la violència, parlar de violència és, deixem-ho en aquests termes, que el que estic, que està equivocat, el que estic convençut és que, i després de tres centúries, el que no pot fer l'Estat espanyol en aquests moments, altrament hauria de sortir de la Unió Europea i llavors hi hauríem, millor sí, és exercir l'estat de guerra. Ho dic així, exercir l'estat de guerra. La repressió és duríssima a la presó, a l'exili i la policia quan va pagar. Però en els últims 300 anys, quan hem intentat algo rellevant, l'exercici ha acabat amb acció de guerra. És el que jo dic que a dia d'avui crec que aquest és el límit de l'estat espanyol i com a mínim hem estat convençuts. Això no vol dir en absolut ser molt conscients que tota la resta d'on poden arribar. I acabo en referència també del que es deia l'anterior, d'alguna reflexió que havia fet l'Albert, que dir, jo crec que l'actiu més important que tenim és la mobilització de la gent. L'actiu més important és que transversalment hi ha una majoria social a Catalunya madura que està disposada a assumir costos. Ara bé, en termes de lideratge polític, jo crec que les conseqüències o no conseqüències del dia 30 i d'altres dies i d'aquesta legislatura és que les eleccions del 21 no són per donar continuïtat o repensar què és el que havíem de fer, és una batalla per l'hegemonia política d'exercici de poder a la comunitat autònoma de Catalunya. I sí, res més que això. I jo crec que els lideratges en aquests moments tenen aquest soroll per sobre. Quan es planteja unitat estratègica, nosaltres som els primers que la demanem, crec que hem de fer una prèvia a superar. O superem el fet de que ara s'està gestionant l'hegemonia del poder de la comunitat autònoma, o és impossible el segon pas. I aquí coincideixo amb el Jordi que probablement això necessita d'un relleu de lideratges decidit per la ciutadania, i això es fa votar. Però jo crec que hem de poder superar això. Dit d'una altra manera, que et faci tomates al peu, però dit d'una altra manera, ja n'hi ha d'unitat estratègica. O sigui, no hi ha cap diferència real. Objectius? En el programa es posa. No hi ha cap diferència real entre el que volen, perquè hi ha uns volen manar i els altres també, però... Però anem cap al mateix... Bueno, anem molt mal de temps, així que començarem el segon bloc i tornarem a haver preguntes al final. Jordi, començarem per tu. Com recuperem la iniciativa? Quin és el rol de les primàries? Som-hi. Quin és el rol de les primàries i com es vehicula nacionalment un projecte que a hores d'ara és municipal? Jo crec que estem atrapats entre els feixistes i la República Digital. I aleshores... Aleshores, crec que hem de ser capaços d'oferir-li a la gent un altre espai entre els feixistes i la República Digital. Mira, la tercera via. Doncs la tercera via entre el millor del feixisme i el total. Què vol dir això? A mi em preocupa molt poc si la nit del 30 de gener o la nit del no sé què o aquestes discussions m'interessen molt poc, perquè crec que el problema és de fons. O sigui, crec que el problema és de cultura política. O sigui, crec que el que ens va passar a l'octubre és que no hi havia les idees, no hi havia els instruments, no hi havia les actituds, no hi havia res que realment ens permetés prendre les decisions que s'havien de prendre. I quan des de la base instintivament es busquen coses, instintivament sempre estem en el lloc correcte,
però no tenim el vocabulari, no tenim els instruments, no sabem com es fa. Hi ha un punt de frustració molt gran perquè no saps, diguem-ne, com fer les coses. I això vol dir que això no és ràpid. Això vol dir que hem de canviar una sèrie d'actituds, una sèrie de valors, de fons de la cultura política. Que l'única unitat que, diguem-ne, és desitjable és la mena d'unitat natural que es va donar a l'1 d'octubre, on no hi havia xantatges emocionals, on no hi havia mano jo, manes tu, no? Tot això no existia. Però la unitat per ella mateixa ens torna un moviment acrític, un punt folclòric, de vegades amb tocs autoritaris o populistes, perquè ens sembla que si trenques la unitat estàs fora del ramat i per tant se t'ha de treure. Però clar, si no anem junts, perdem. Vivim aquesta paradoxa, que junts de vegades ens tornem un poble folclòric, separats perdem. Com solucionem aquesta paradoxa? Com solucionem aquest problema? Bé, jo he proposat això de les primàries. Això de les primàries, per què ho he proposat? Ho he proposat perquè em sembla que si assumim que hi ha una sèrie de batalles que podem anar a lliurar tots plegats, però cap de nosaltres ha d'anar aquest tots plegats renunciant al que és, sinó al contrari, que es pressuposa que tu vas a aquesta unitat afirmant qui ets, explicant qui ets, defensant qui ets i votant qui ets. Totes aquestes coses. I això té conseqüències. Això és un primer minimíssim pas. Si aconseguim que els representants polítics deguin el seu espai a la seva capacitat de mobilització i persuasió i no a la seva capacitat d'escalar dins un sistema polític que premia la unitat i premia l'obediència, crec que això engendra un primer canvi de cultura política. Crec que això és essencial, és molt important. Per què les municipals? Bé, jo vull aclarir aquí una cosa. Jo no he plantejat unes primàries per les municipals, això ho ha fet el Toni. Jo el que he fet és plantejar-les per Barcelona. Perquè a mi em sembla que cada municipi se sap la seva peli. Cada municipi sap si el que li cal és una cosa o és una altra. Si Valls necessita una llista unitària o no. O sigui, cadascú se sap el seu. És més, un dels problemes que té Catalunya és que el sistema de partits s'ha acabat convertint en un instrument a favor de la unitat d'Espanya, no perquè els actors dels partits vulguin, sinó perquè el sistema, el fet de crear un partit que té unes estructures, que té una jerarquia, que té uns líders, que té uns salaris que pagar, que té una gent que mantenir, tot això el fa molt feble. En el moment que tu agafes el lideratge i el segrestes, tens tot el moviment segrestat. Nosaltres necessitem una guerra de guerrilles. Necessitem que hi hagi diferents grups, que no es puguis capçar cap grup, que quan en tinguis un de controlat se t'escapi un altre per un altre costat. Per tant, cada municipi se sap. Barcelona, però, per mi, que soc barceloní, és la clau de volta. Barcelona és la capital d'un imperi. No d'un imperi en el sentit, diguem-ne, d'astèrics i obèlix, sinó d'un imperi comercial, d'un imperi ideològic, d'un imperi... Barcelona sap endreçar una part del Mediterrani. Hi ha una part del Mediterrani que va des de Nàpols fins a l'Alger. Recordeu que l'Alger està a la mateixa distància de Barcelona que Madrid, 600 quilòmetres. Passant per tot l'arc italià, diguem-ne, Gènova, Marsella, Perpinyà, Barcelona i avall. No? Aquest és un espai del qual Barcelona és líder. Controlar Barcelona, ser capaços de llançar Barcelona al món, en el context en el que, com deia el Toni, la violència ja no és la que podia ser, la violència ja no és la de l'era de les guerres mundials, ja no és la de l'era dels canons, sinó que és una altra mena de violència propagandística, comercial, econòmica, global... Aquí Barcelona, per primer cop en molt de temps, pot plantar cara, guanyar i liderar. Si fem això, això aspira al país. És una reconciliació pendent que hi ha entre Barcelona i el país, eh? Però això només es pot fer estirant el país i alliberant els cervells de la gent. Perquè per primer cop en molt de temps, importa més que tinguis molts cervells al darrere que no que tinguis molts exèrcits al darrere. Tenir exèrcits al darrere és important, eh? No fotem. Vull dir, tenir els marines davant o darrere fa tota la diferència. Però... tenir els cervells a la teva disposició, això és el que avui et converteix en una potència mundial. Per tant, arrencar per les municipals, arrencar per Barcelona, em sembla a mi que és l'únic lloc on ara, avui, a Catalunya, es pot fer política de veritat. És a dir, política que tingui una conseqüència per la vida de la gent, conseqüència pel futur de la gent, conseqüència pel futur del país, entès en el sentit més ampli de la paraula país. Per tant, quan jo dic que vull fer això, no estic dient que vull convertir l'Ajuntament de Barcelona en un ariet independentista i que així tots ens sentirem molt bé perquè haurem guanyat els espanyols i no sé què. No. Jo el que dic és que els independentistes tenim una percepció de Barcelona, del que Barcelona ha estat, del que Barcelona pot ser, de la potencialitat de Barcelona, i tenim uns interessos relacionats amb el progrés de Barcelona que no té ningú més.
que ni ho tenen els comuns, que tenen un cert interès en un gran conflicte amb Madrid perquè això els hi trenca la parada, ni per descomptat ho tenen els espanyolistes, que tenen un interès en que Barcelona es mantingui en una lliga de segona al costat de Madrid i París, que curiosament és l'aliança que ens porten Madrid amb París. Per tant, cap on anem? Jo estic d'acord amb els partits actuals que això va per llarg. Jo estic d'acord amb això. El que passa és que ells creuen que va per llarg cap allà. Jo crec que va per llarg cap allà. I aleshores, l'única manera que jo concebo de proposar aquest canvi és alliberant-nos d'un en un. És a dir, alliberant-nos per dins i alliberant-nos d'aquí. Anar a un procés en el que importa el que penses, importa el que convences, importa el que votes. Si comencem així, aleshores s'anirà obrint una escletxa entre la República Digital i els feixistes, s'anirà omplint una escletxa que anirem omplint de cultura política madura, de compromís madur, sense renunciar a l'escepticisme, amb una unitat que podrà ser natural però que no t'obligarà a renunciar a qui ets ni a deixar de ser un dissident. Si això ho aconseguim, si realment ens en sortim, si ens en sortim de crear un moviment basat en aquesta mena de mobilització, si som capaços d'agafar la mobilització més important del sud d'Europa i posar-li com a tema de conversa què hem de fer en Barcelona, si això ho aconseguim, a 20, 30, 40, 50 anys vista, es parlarà d'aquest moment. Perquè de la mateixa manera que el 2009, ara fa 9 anys, una consulta celebrada a Arenys de Munt, que tothom se'n fotia i deia els friquis aquells d'Arenys de Munt, va acabar sent un referèndum contra la voluntat de l'Estat i contra les previsions dels nostres propis partits polítics, avui unes primàries celebrades a un número de municipis de Barcelona que inclogui Barcelona, això és el germen d'un canvi de tota la nostra cultura política i qui sap si per fi ens pot dur a alliberar-nos. Per això va ser. Per l'altre aspecte, però si no feu 5 minuts, no és un debat, hi ha tots per un. Sí, intentem acotar-nos més o menys. Ja estic. Perfecte, Carles. I ara què? I ara què? Bé, des del nostre punt de vista, en aquests moments ens trobem amb un Parlament i amb un govern que de moment no dona senyals, ateses les majories, de voler emprendre l'únic camí possible, que és el de la unilateralitat mitjançant la desobediència civil i la desobediència institucional. Aquesta és una realitat que és molt dur constatar-la, però aquesta és la realitat que ens trobem en aquests moments diàriament. Per tant, el que hem de fer és posar el focus en la mobilització popular. Hem de posar el focus en que des d'ara fins a les sentències i més enllà s'engegui una onada de mobilització, una onada creixent de mobilització i de desobediència civil en tot el territori, en tots els municipis, que sigui capaç de crear moments de desobediència, moments de ruptura amb l'Estat i que això ens permeti crear les condicions efectivament, d'un trencament democràtic, d'una ruptura amb l'Estat, i que això tingui prou força per arrossegar partits i institucions per tal de deixar la via autonomista i retornar altre cop al camí de la unilateralitat, que és l'únic possible en aquests moments. Per què? Perquè se'ns diu que hem d'estar a l'espera d'un referèndum pactat amb l'Estat espanyol. Tothom sap que això és absolutament impossible. Tothom sap que això és absolutament impossible. Això no passarà. Un referèndum pactat amb l'Estat no és possible. Se'ns vol mantenir amb l'esperança o l'expectativa de que tal vegada les sentències puguin ser lleus o absolutòries. I malauradament sabem que això no serà així, ojalà, però sabem que això no serà així. Per tant, sota aquesta falsa expectativa de que un diàleg amb l'Estat o una negociació amb l'Estat pot millorar l'expectativa dels judicis o pot generar un escenari de referèndum pactat, sobre aquesta base se'ns permet, se'ns vol abocar doncs a un compàs d'espera mentrestant es va gestionant l'autonomia i mentrestant es va obeint i acatant constantment la legalitat constitucional i estatutària i la voluntat de l'Estat espanyol i de les seves institucions. L'única manera de trencar aquest relat, de trencar això, és a través de generar un nou moviment, un nou cicle de moviment i de desobediència civil, com ha plantejat un company abans aquí. Però efectivament aquest moviment ha de tenir la capacitat de pressionar el Parlament i el Govern perquè des de les institucions es puguin fer actes de sobirania, és a dir, perquè tot allò que decideixi el Parlament prevalgui en cas de conflicte de competències amb l'Estat espanyol, i això podríem fer-ho ara si hi hagués voluntat política, i per tal de generar efectivament també a nivell institucional els actes de ruptura que ens permetin realment iniciar
el procés constituent de la República. Però això requereix un acte de ruptura. Amb l'Estat no hi haurà negociació possible, no hi haurà diàleg, no es quedaran les condicions d'una concertació internacional sense ruptura. Com he dit abans, a l'Estat se l'ha de derrotar políticament, des del carrer i des de les institucions. I tot el que no sigui això, sincerament, crec que és enganyar la gent, no? Jo crec que el moviment republicà actualment el que necessita és transparència, honestetat i lleialtat, no? I aquesta lleialtat passa per assumir l'únic camí possible, assumint segurament un o més cicles repressius per part de l'Estat. Insisteixo, la repressió de l'Estat ha estat de baixa intensitat encara. Si realment el posem a escac, la repressió de l'Estat serà tal vegada molt més alta. I hem de tenir la capacitat i la voluntat d'assumir-ho, democràticament des d'aquesta desobediència civil no violenta. I aquest és el nostre compromís. Unitat independentista. Hi haurà unitat independentista si hi ha ruptura amb l'Estat. Si hi ha desobediència, hi ha unilateralitat. Si hi ha sobirania, si des del Parlament i des del Govern hi ha una voluntat efectiva real de disputar-li a l'Estat el control del territori, de legislar, de prendre iniciatives de Parlament i de Govern que disputin a l'Estat el control del territori. Però aquest control del territori, i amb això acabo, també des de la societat, des del Govern, des del Parlament, se li ha de voler disputar les empreses de l'IBEX 35, que són les propietàries o bé les gestores de gran part dels recursos estratègics del nostre país. Algú es creu que realment es pot sostenir una república quan la major part dels teus recursos són propietats o estan gestionats per aquestes empreses? Òbviament, fer sobirania també passa per disputar el control del territori a aquestes empreses. I això, i acabo, no ho dic només per l'ideari socialista de la CUP, que també, perquè pensem que serà una mesura més eficient de gestió i que podrem posar-les als serveis realment de la majoria del país, de les classes populars, aquests recursos, sinó per un acte de sobirania que es va demostrar imprescindible després del 3 d'octubre, quan totes aquestes empreses van decidir abandonar el país, encara que sigui simbòlicament canviant de seu. Per tant, la popular que tenia ruptura amb l'Estat i a partir d'aquí construcció de la República en un escenari de concertació internacional. Per tant, hem de començar aquest cicle. És l'única manera que crec que podrem desbloquejar realment l'enquistament autonomista i les falses expectatives en què en aquests moments ens ha situat l'hegemonia sobiranista a les institucions. Moltes gràcies. Toni. Les notes a la segona pregunta me les havia fet amb una bossa que diu en esta bossa, en caso de mareo, avísanos. Donant-li moltes voltes, al final la pregunta que hem de fer, el que hem de fer en termes d'esdevenir un estat independent no ho sabem tots. I crec que ho sabem tots. És a dir, ara podria entrar en allò de tindre estructures, famoses estructures d'estat preparades, o tindre preparat una part dels Mossos, i tindre... Jo crec que tot això és instrumental, no és la qüestió. Hi ha tres maneres només, referent a un estat que no ho permet, és a dir, l'acció violenta, la qual hem renunciat absolutament i no té que veure amb la nostra manera de plantejar-ho, perquè existeix al món. La negociació de convèncer a l'estat propietari en aquests moments d'aquest territori de que ens deixi, és una altra manera, eh? Jo crec que aquesta ens ha ensenyat la història que és absolutament inviable i la que ja vam plantejar d'alguna manera, que és un procés democràtic, col·lectiu, d'insumissió col·lectiva de ciutadania, lideratge polític i institucions. I per tant aquí podem parlar de trencament, d'insumissió, d'insurrecció, però col·lectiva, global, democràtica, massiva, a la qual tenim en línia la ciutadania, institucions i lideratge polític, i es barreja tot col·lectivament. Això és el que hem de fer. Per tant, volia dir, això ja ho sabem. Si això és així, dic que entrem en un nou cicle, és a dir, vam viure un escletx en el qual això no s'esdevé i podem decidir que entrem en un nou cicle, dic, per fer això que acabo de dir. Per fer això que acabo de dir, jo parlo de renovació, no parlo de substitució, parlo de renovació de lideratges, que vol dir que si la gran força que tenim és la majoria social del país,
a les societats benestants, i som a Catalunya una societat benestant, si ens comparem, diguem-ne, amb el planeta, a nivell planetari, no hi ha processos de revolució en societats benestants. Per tant, aquest és un actiu enorme. Doncs si aquest és el gran actiu democràtic, doncs és la consorcia absolutament la ciutadania polititzada, com ho està, com mai a la història, amb el lideratge polític. Doncs el Jordi deia, no, jo proposo Barcelona, alguns hem proposat a nivell de tot el país, un procés de primàries, que hem de dir primàries obertes a la ciutadania, és tremendo, eh? Perquè qualsevol lloc del món, quan dius primàries, s'entén un procés de registre de gent, ciutadania, que vol participar. En el nostre país al final s'ha pervertit tant que tothom parla de primàries i en realitat unes primàries són els militants propis votant. Això no són les primàries, eh? Per tant s'entén, eh? El que planteja el Jordi, el que plantegem altra gent a nivell de Catalunya és fer participar a la ciutadania en la decisió de com hem de fer els lideratges i per tant és un procés de regeneració democràtica i és el debat més important que podem tenir. Per això us deia, el que hem de fer ja ho sabem, el que hem de fer. El tema és com consorciem col·lectivament el que hem de fer. El sistema de partits, clar, jo parlo des d'un partit, un partit que té 2 anys només, però que es funda trencant amb l'antic sistema de partits. El sistema de partits del règim del 78, fixeu-vos que en tots els debats, en molts fòrums que hem tingut abans de l'1 d'octubre sobre com havia de ser la República Catalana, hem parlat de tot menys del sistema de partits, que és essencial en una democràcia. Tot s'ha posat a debat, no el sistema de partits. Probablement com a reacció al règim, en aquell moment el sistema de partits a Catalunya, en gran part en el sud d'Europa, però especialment també a Catalunya i a l'estat espanyol, no ha variat gaire la seva organització dels partits francesos de finals del 18, en termes d'organització. I per tant acaben sent una espècie de clubs de futbol. Fixeu-vos que qualsevol de nosaltres que estigui polititzat, quan passa a formar part militant d'un partit, sembla que sigui ja per tota la vida, és com si fossis soci d'un club o d'un club, llavors hi ha aquella frase de el partit diu. I per tant, en funció de com t'expressis, estàs en contra o no, perquè el partit i el bé del partit. Quan al final tenem que els partits no han de ser més que instruments logístics per organitzar el debat d'idees i oferir i captar talent. No ha de fer una altra cosa un partit com a organització. Per tant, acabo amb això, probablement el que seria necessari és, si tenim una societat col·lectivament mobilitzada, i aquest és l'actiu més important que tenim, hem de trencar l'esquema, deixeu-m'ho dir així, que uns es dediquen a posar llaços grocs, que els altres ja lideraran i decidiran. Les municipals poden ser una excusa, jo no dic que siguin només les municipals, sinó la idea és dir, aprofitant les municipals, que la gent que està a l'ANC, a Òmnium, amb un CDR o un ciutadà qualsevol, pugui implicar-se directament en decidir qui el lidera, com el lidera o si és ell mateix el que vol liderar la proposta. Si ho fem en aquests termes, crec, i acabo com he començat, que serem capaços de tot l'actiu social que hi ha a Catalunya posar en línia la voluntat popular i madura d'assumir els costos de ser lliures en el món amb el lideratge institucional i el polític. Quan arribi aquell dia, llavors ens en sortim. Queden dos ponents, així que superbreu, Albert. Intentaré ser breu, responent al que deia aquell senyor. La primer, la més imminent, convé que la Diada sigui un èxit de participació i de civisme. I per tant, la primera acció és que el dia 11 la Diagonal i aquest moviment, aquesta mobilització ciutadana, que és essencial, doncs tingui èxit i que tingui un èxit no només de participació, sinó també de comportament davant d'aquest tema. Junts per Catalunya, la Crida i municipals. Junts per Catalunya tenim molt clar que des del punt de vista parlamentari hem de centrar el nostre aspecte en que nosaltres no ens rendim, que continuem amb la voluntat de restitució per fer possible la república i nosaltres creiem que això pot ser en la mesura que hi hagi doncs,
de la majoria convertida en aquests termes. Dos, ens trobem amb una estratègia per part de l'Estat espanyol de divisió del poble, de la ciutadania de Catalunya, en el sentit dels que poden i que treuen llaços, de fins i tot buscant, hem vist les Arrimadas i la Ribera, entrant ja d'una forma molt directa. Nosaltres volem emmarcar la nostra acció parlamentària per dir ben clar que som identitats i que el compartir, la comunitat, el projecte cooperatiu i compartit del que significa la societat catalana, doncs ja no va això de quina religió ets o de quina llengua parles o de què... No, és a dir, és una frontera que nosaltres ens forçarem a trencar com a acció parlamentària. L'altre aspecte que per penetrar espais on encara el sobiranisme o l'independentisme, no dic la república perquè segurament les forces republicanes tenen més força, no? És explicar què significa la república i explicar les limitacions d'un govern amb ambició republicana però d'obediència autonòmica com el que tenim, que implica que no hi ha els recursos i que no hi ha les forces i que no hi ha les lleis que et permeten el que nosaltres ens podem mereixer i que podem obtenir com a república. I crec que fer una campanya molt centrada en aquests temes doncs és molt important. Lluita contra la repressió i contra el feixisme. El feixisme s'ha aixecat a Catalunya, té noms i cognoms, és molt evident, la lluita dels drets civils i humans és essencial. I a més, doncs, altres aspectes, però crec que aquests marquen la línia angular del grup parlamentari. Crida Nacional, el president Torra, el president Puigdemont, i el president del nostre grup parlamentari, la presó, el Jordi Sánchez, inviten a superar els partits. De fet, Junts per Catalunya és un moviment polític, no és un partit polític, no funcionem com un partit polític. Avantatges i inconvenients que això suposa. I la Crida Nacional, a dia d'avui, ja supera els 50.000 inscrits. El principal objectiu de la Crida Nacional, aconseguir la República Catalana, i només neix amb aquesta finalitat, i quan això s'hagi assolit, es dissol. Perquè tothom superant aquesta voluntat de suma i d'unitat que nosaltres com a Junts i sempre hem cregut, doncs, hem Junts pel Sí, Junts per Catalunya, i ara amb la Crida, de cada cop, doncs, anar abraçant i anar abarcant, però només el comú denominador i el Pau Lapaller, l'estratègia republicana i els colors republicans i com això es materialitza. I, sens dubte, doncs, tenim un calendari que és molt clar, venen tots a la Diada, ve novament l'1 d'octubre i el que succeirà durant aquells dies a Catalunya, i vindrà un judici que ja sabem que serà, que només hi pot haver una sentència possible, que és l'absolució. Qualsevol sentència que hi pugui haver en aquests termes ha de ser combatuda amb tots els elements, i hi ha un escenari a dia d'avui electoral, i això ho he fixat, que són les eleccions municipals, i les eleccions europees que coincideixen en el mateix dia. Jo crec que en aquests moments el Front Republicà no té ben enfocada les eleccions municipals. Té un que és alcalde i que n'he guanyat 3 eleccions. Vale? I en aquests moments el Front Republicà, el conjunt del país, no està ben enfocat. El convé que hi hagi una estratègia compartida. I ara diré la meva opinió personal. És opinió personal del Bernatet, no com a portaveu de Junts per Catalunya, ni com a membre de la Crida, ni com a alcalde de Valls. No, la meva opinió. Convé que pactem les forces republicanes que presenten aquestes eleccions, que no farem el joc amb el 155. Que no hi poden haver pactes ni amb el PSC, ni amb el PP, ni amb Ciutadans, per beneficiar-se dels resultats de resultats electorals, i que hi ha d'haver majories republicanes als ajuntaments. D'aquesta manera serà possible enfocar-hi les eleccions municipals. I crec que cada lloc ha d'aplicar la seva estratègia, com molt bé deien els companys, però ha de ser compartida, perquè aquí també hi juguem a consells comarcals i ens juguem diputacions. I l'exercici del poder a les institucions és important per donar recursos i donar eines i missatges en aquests termes. Per tant,
que hi hagués una estratègia compartida municipals, europees i com els afrontem, és molt important. Perquè ara tenim una cosa, que teníem més de 800 ajuntaments a favor del dia 1 d'octubre i que van donar, firmar el decret, alcaldes que van firmar el decret a favor de l'1 d'octubre i donant recolzament a la declaració del 27. Per tant, això que és un actiu, que no fixem-nos-hi i que no ho perdem, sinó que així podem ser, incrementar com hauria de ser amb Lleida, com hauria de ser amb Tarragona, com hauria de ser amb Barcelona i amb altres ajuntaments com Terrassa, com Mataró, o com espais on el sobiranisme pot penetrar i pot portar. Jo la pregunta de la segona part he contestat a la primera. I per tant, jo ara passaria les preguntes. Si hi ha la pregunta que va llegir de mi, doncs seré que tal. Jo tenia una consulta, a veure com deia aquest punt, que és a l'octubre, anem a votar, però bueno, són els organismes internacionals que van venir a veure com anaven les votacions i van rebre uns informes, que aquests informes, si no recordo malament, quan destacaven que realment s'havia votat en la regió i que era difícil que es poguessin doncs, aquella votació treure els resultats, no? Per simplificar-ho. I després, doncs, bueno, també és una de les votacions al desembre, que la majoria, bueno, que malgrat tenir la majoria parlamentària, podem dir un 38%, no, segurament no sobrepassen aquest 50 més 1%, que segurament la gent tindria molt més, moltes d'aquestes coses que s'ho explicant i com comentar. Jo el problema que tinc és quan em sento qualsevol company anglès a fer un cafè, una cervesa, i em pregunten, bueno, però quan sou? Jo crec que ara mateix i en el món, i a nivell internacional, estem en una posició que encara no hem aconseguit ser suficients. Jo crec que aquí s'està parlant d'estratègies i idees molt diferents. No veig ningú que contesti aquesta pregunta tan senzilla com algú que no coneix la situació al país, que diu, però quants deu ser? No deu ser 50. No? I jo vull saber què penseu o quin podreix de fer. Sí, una primera qüestió. Aquesta xifra només pot sortir que d'un referèndum reconegut internacionalment. Aquesta xifra a la que s'apel·la o sobre la qual se'ns qüestiona, d'acord? Altrament, en tots els altres recomptes que s'han produït, en tots, absolutament en tots, han guanyat les propostes polítiques independentistes, en tots, sí? Fins i tot a l'1 d'octubre, en unes condicions de repressió brutals i en condicions molt adverses, no només va guanyar el sí, sinó que el nivell de participació va ser comparable a altres referèndums homologats als quals se'ls ha donat total validesa. Per tant, aquest crec que és un primer element que hem de tenir en compte. Mentre aquest referèndum o aquesta votació constituent reconeguda internament no es pugui donar, el que val és aquell referèndum que vam fer l'1 d'octubre. I com que és el que val, l'hem d'aplicar. I si es donen hegemonies a nivell social, majories socials i majories parlamentàries, la responsabilitat és aplicar-ho. Per què no es fa? Ho han d'explicar d'altres, que ho tenen a les seves mans, nosaltres a disposar, diguéssim, si es tracta d'aplicar-ho. En segon lloc, la posició de l'Estat serà exactament la mateixa si som un 47,54,62, des del punt de vista de reconèixer o no el nostre dret a l'autodeterminació i el nostre dret a la independència. Serà exactament la mateixa. I última qüestió. Si nosaltres el que estéssim plantejant és un procés nacionalista, la creació d'un estat en clau nacionalista, en clau identitària, entraríem en aquesta lògica del més del 50%, etc. Nosaltres, i ara parlo per nosaltres, el que volem és trencar amb el règim del 78, trencar amb un règim antidemocràtic. El que volem és una ruptura democràtica i social amb un sistema, amb un règim que considerem antidemocràtic. La idea de la causa justa, que nosaltres volem la república i la independència per crear un espai de drets socials, civils, polítics, democràtics, republicans, que avui en el marc constitucional espanyol i en el marc estatutari són impossibles, com ha estat demostrat. Per tant,
del que estem parlant no és d'una revolució nacionalista, que necessitava avalar-se més d'un 50%, etc. Estem parlant de trencar un règim antidemocràtic i de crear una república que sigui una garantia de més drets per tothom. Tenim la majoria suficient per fer-ho. És una revolució democràtica. I una revolució democràtica, del que es tracta és de tenir l'hegemonia per fer-la. No es tracta de tants percents. Es tracta d'hegemonia social i política per fer aquest trencament amb un règim despòtic i autoritari antidemocràtic i per crear una república que efectivament sigui un marc de drets per tothom. Des del nostre punt de vista, afegiria que com més siguem millor, evidentment, òbviament com més siguem millor, però no és una qüestió de xifres, és una qüestió de raó democràtica i de construcció d'hegemonia. Des del nostre punt de vista, per on pot créixer l'independentisme avui? Per l'esquerra, evidentment, i crec que hi ha dades sociològiques que demostrarien que això és així, és a dir, que del que es tracta és de construir una república que representi més drets civils, socials, polítics i econòmics per tothom, no de base identitària, sinó d'adhesió democràtica i per la via dels drets. Per tant, és per aquesta via que creixerem actualment, és per aquí per on tenim camp per córrer, i nosaltres assumim plenament la responsabilitat com a CUP i com a Esquerra Independentista de construir aquesta hegemonia des de baix i des de l'esquerra. És la nostra responsabilitat i per tant hem d'intentar dur-la a terme el millor possible, sobretot des de fora de les institucions, i ser les institucions per quan a partir de la força popular es pugui fer un acte de ruptura i de sobirania. Si arriba aquest cas, i amb això acabo, nosaltres ho hem dit sempre, totes les responsabilitats, nosaltres assumirem totes les responsabilitats institucionals que calgui, totes, sense límits, i assumint totes les conseqüències, si el que es tracta és de consagrar la ruptura. Moltes gràcies. Anem molt faltats de temps, així que preguntes ràpides de menys d'uns 20 segons, respostes ràpides d'un minut màxim, i estalviem-nos aplaudir a cada pregunta que no s'ha de fer. Preguntes. La Clara consentia amb la força que li dona la seva situació personal a parlar d'incompetents. I una part, una bona part de la Clara. Jo diria pràcticament la generalitat amb la propícia falta de professionalitat i por i d'alguna manera multifidelitat. La Clara diu, si són incompetents, i afegiria, si són ingenus, amateurs, part de la personalitat, doncs se'ls canvia, no pot ser. Perquè ningú pandèmia pot fer consens per internet, però ingenus, amateurs, és molt difícil de curar des de la política. Vull dir que és una bo, com és cur, això? És que si passarem a gestor de mas, i segon punt, ningú ha parlat a la taula d'una cosa que existeix a uns 170, 180 quilòmetres d'aquí, unes 100 milles, està en el número 34 d'un carrer que no recordo el nom, a la perifèria d'un municipi on fa una mica més de 200 anys el senyor Napoleó va tenir una dona platellada. Es diu Casa de la República. Això què és? Una nova ingenuïtat? Un nou Montserrat o un nou Santuari de Núria? Una cortina de fum? Una futura decepció? Què és això de casa de la República? Si agafa les dues, farem... No aplaudim. Fem una altra i la taula posarà. Amb la pregunta és per en Jordi. Dic que comparteixo la crítica i autocrítica de la gestió de l'escenari post-1 d'octubre i també entenc la necessitat de renovar les formes de fer política, però jo crec que això hauria de ser una cosa molt més profunda i que en alguns llocs de fet ja s'està fent. Vull dir, entenc renovació política com posar a votació popular uns pressupostos participatius, per exemple, no només en escollir cares noves i escollir nous lideratges. Llavors, em costa de veure quina és la correlació directa entre les primàries a Barcelona i com això ens suposa un avenç a nivell de Constitució de la República. Aquest, diguem que no ho acabo de veure massa clar, i em fa por que no acabi sent simplement la creació i fragmentació encara més de l'espai independentista i la creació d'un nou, perdó, que ho digui així, xiringuito, amb el que
no sé si serà més o menys útil a la causa. Llavors la pregunta era si s'ha plantejat la possibilitat de fer primàries a nivell d'eleccions europees, on potser sí que tindria molt més sentit canviar aquests lideratges, ja que les dinàmiques municipals són molt particulars i pròpies de cada lloc, i no sóc de Barcelona, llavors no entraré tampoc en el tema, però potser sí que a nivell d'europees tindria molt més sentit, doncs, seguit d'un moviment de base realment que fes que això suposés una renovació real. Gràcies. Clara, vols contestar? A veure, sobre el Consell de la República i els projectes del president Puigdemont en relació al que s'hagi de fer des de Brussel·les, és que jo no us puc dir res més. O sigui, és el Consell de la República, que és un nom que fa mesos que el sentim, però que de moment no està concretat, i em sap greu no poder donar primícies, o el que no puc fer és inventar-m'ho jo a Londres un dia al matí, i per tant això està obert, no ho sé. Jo crec que forma una mica part, diguem-ne, d'aquesta situació de confusió estratègica en la que estem immersos. I aleshores volia referir-me a la pregunta que hi ha hagut abans sobre la majoria, perquè jo no, amb aquesta vegada sí que no hem estat d'acord, Carles. Jo crec que potser sí que hem de tenir l'honestedat o l'atreviment de tenir la discussió sobre la majoria en unes eleccions autonòmiques. Jo crec que molts dels mals que hem patit en els últims 2 anys tenen que veure amb la interpretació equivocada que vam fer dels resultats de les eleccions del 27 de setembre, i que ens està costant, diguem-ne, arribar a dir-nos que és cert que els partits polítics independentistes encara no han demostrat que tenien una majoria electoral en les votacions en les quals s'han pogut fer amb normalitat. Això no vol dir que el resultat d'un referèndum fos un o fos un altre, però sí que és cert que en termes de mandat democràtic en el Parlament de Catalunya hem tingut majories parlamentàries, però no hem tingut una majoria de vots de més del 50% dels vots a favor de la independència en aquestes eleccions. Això és un fet, i és possible que les reflexions que s'estan fent des de les forces polítiques que, diguem-ne, ara se senten, diguem-ne, com ho diríem, que parlen de les bases i de baixos eixamplaments i d'aquestes coses, potser estan pensant en això, però aleshores, si estan pensant en això, per què no ho diuen? Jo, o sigui, és un debat al qual jo m'hi apunto, perquè crec que és un debat respectable, vist, atès que un referèndum en condicions, amb tots els ets uts, pacífic i reconegut internacionalment, serà molt difícil. Potser sí que ens hem de plantejar la fita de demostrar al món que en unes eleccions autonòmiques el país assoleix el 50% més un dels vots. Potser sí que és una fita que ens l'hem de plantejar, i potser el que hem de dir, però ara dic potser, demà ja hi haurà el titular, però vaja, en tot cas, potser hi hem de pensar, però aleshores aquesta discussió l'hem de tenir, i l'hem de tenir amb franquesa, i l'hem de tenir explícitament, i no l'hem tingut. Jo estic disposada a tenir-la, i més aviat m'inclinaria per acceptar que en la situació d'atzucat polític en el qual estem, posar-se aquesta mena de fita a l'horitzó, que és una fita que jo no sé si és molt difícil o que si ens la posem, imagineu-vos que ens la posem i que no la subim. Bé, hauríem de tenir l'honestedat d'acceptar que els votants de Catalunya no estan prou compromesos amb aquest projecte. Per altra part, jo crec que és una fita assolible, que és una cosa que és concreta, perquè quan ens demanen què fem, ostres, coses concretes en tenim a posar. Eh? Aquesta és una cosa concreta, que potser sí que ens hauríem de pensar. Però jo demanaria als partits polítics i a la gent que tinguéssim aquesta discussió de forma més clara i més transparent, perquè fins ara no l'hem tingut. Jordi?
Discrepo una mica. Discrepo en que no haguem tingut el debat. O sigui, crec que almenys jo l'he tingut constantment aquest debat amb gent, sobretot amb l'espanyolisme, evidentment, però l'he tingut. I segona, discrepo amb la posició, o sigui, estic a favor d'aconseguir el major tant per cent possible, etcètera, etcètera. Però ni crec que unes eleccions és el mecanisme, o sigui, crec que en les eleccions votem per moltes altres raons, no només per aquesta. Intentar reduir-ho pot ser interessant com a instrument, però té conseqüències en la qualitat democràtica de la decisió que prenem i, per tant, ho afecta. Crec que això també fa que els resultats del 27S siguin confusos per aquesta mateixa raó, perquè la gent no està clar per què vota en aquell context. I després crec que és una qüestió bàsica de drets, és a dir, aquí vaig amb el Carles, crec que nosaltres no estem davant d'un actor disposat a comptar aquests vots, sinó estem davant d'un actor disposat a boicotejar aquest vot i amenaçar amb les conseqüències d'aquest vot. I per tant, la presa de decisions no és sobre si vols la independència o no. La presa de decisions és: vols votar a favor d'un partit polític que defensa la independència del Parlament de Catalunya davant d'un estat disposat a enviar 10.000 policies en cas que vulguis fer un referèndum unilateral i després que la Caixa de Pensions agafi i digui que se'n va al País Valencià o a les Illes Balears? O sigui, és una pregunta superllarga, en realitat, que inclou moltes coses, i que això, comprar el relat del 50%, incentiva que l'Estat vagi afegint coses a aquesta frase, no? Vagi afegint coses a la pregunta. I a més, enviarem al Policia Nacional i s'acabarà la cocaïna a Barcelona. I després, no? O sigui, és tot un... Són coses separades, No dic que hi hagi efecte de causalitat. Imagina que és coses que poden passar com a amenaça. I per tant, quan tu estàs defensant un dret, que en aquest cas és el dret a l'autodeterminació, és que m'és igual si quedés jo, fos l'últim en fer-ho. Si només estigués jo defensant el dret, o tu i jo defensant el dret de Catalunya, de tota manera de Catalunya, serien prous. Per això som dos. Però segur que no l'aconseguiríem. Bueno, vale, d'acord. D'acord, però també hi ha una pregunta que és com tu vols viure la teva vida. O sigui, com vols viure la teva vida? Ja està, i aleshores... Bueno, això ja està, és que no vull allargar. Com afecta? Per mi té una conseqüència directa. O sigui, per mi, primera, el que tu dius és veritat. Quan jo dic que les primàries són el mínim del mínim, el que vull dir és la incorporació de processos de presa de decisions equiparables a les primàries. Estic dient això, vale? Per tant, moltes altres coses. També et diré que si el que vols és que hi hagi més mecanismes de participació política, et presentis a les primàries i proposis això. És a dir, aquest és una mica el punt. Jo, no les de Barcelona, perquè no ets de Barcelona, però les que et toqui al teu municipi. En el sentit del que vull dir és que aquest és el punt. El punt és que aquestes idees que costen tant que penetrin a la nostra classe política siguin incorporades a partir de les idees que tots estem debatent des de fa anys, perquè això ho portem parlant fa molt de temps, que si democràcia digital, que si no, tot això, d'acord. I per tant, hi ha un punt en el que necessitem que això passi, no? Però després hi ha un altre factor, i és que a mi em sembla que la manca de... un dels problemes principals que té la nostra política és la manca d'accountability. No hi ha accountability. Com que estem... rendició de comptes. Perquè com que estem sota setge, votes els teus per protegir-los. I aleshores és igual que ho hagin fet bé, que ho hagin fet malament, i ja està. I per tant, mai ningú... S'han comès molts errors, en els últims anys a Catalunya. Hi ha algú que hagi hagut de rendir comptes del que ha passat? Ningú. I per últim, el senyor Quim Aranda m'ha enviat un comentari via Twitter. Aprofito per respondre-li, perquè crec que no m'has entès bé. Jo m'he explicat malament, el més probable, però en qualsevol cas no és veritat que jo t'estigui dient que no tens cervell, que és el que dius en el teu tuit, com a resum de... Hem d'alliberar els nostres cervells. Amb això no em refereixo... Si em dius que m'has d'alliberar, considero que m'estàs dient esclau. Bueno, perquè si tens la teva vida es defineix en dicotomia, segurament així és veritat. Però hi ha graus, diguem-ne, no? Però en qualsevol cas, quan que dic jo això, em refereixo a Barcelona i em refereixo a totes les ciutats del món. Amb el que vull dir amb això és que venim d'una era molt llarga en la qual la força bruta tenia una preeminència sobre la força intel·lectual. Això era així en el món, per això era el món dels estats i dels estats-nació, i que anem cap a un món de ciutats en el qual el talent intel·lectual, i no el múscul o el Kalashnikov, tenen una potència més forta, o sigui que el cervell és més fort que la pistola. I per tant, el que dic és que Barcelona necessita alliberar les forces cerebrals,
les forces intel·lectuals, les forces del talent, per convertir-se en la capital d'un territori que va més enllà de Catalunya i més enllà de l'estat espanyol. És això que volia dir. Bueno, això ja és una altra discussió, però per responent a la teva pregunta sobre si crec que ets un esclau, no sé si ho ets o no ho ets, però en qualsevol cas no era això el que jo estava dient. Tornant a la pregunta també era sobre les primàries europees, al principi de la intervenció, ja has començat que no era jo, que no sóc jo qui ho ha de fer això. O sigui, jo no he vingut aquí a proposar primàries per tot. Jo he vingut a proposar primàries per l'Ajuntament de Barcelona. Aleshores, si algú vol fer unes primàries europees, organitzem-nos. Truquem-nos, enviem-nos correus electrònics, muntem un compte de Twitter i fem unes primàries europees. Si es vol fer amb el Carles Riera, doncs segurament es farà amb la CUP, amb el Toni, amb Demòcrates. Però amb tu, és a dir, com vehicules nacionalment la teva proposta de... jo faria eleccions anticipades a la Generalitat, perfecte. Tu com a què? Com a tallat de les primàries de Barcelona? Com a arquitecte d'una nova organització política que farà la fiscalització del govern autonòmic actual i crearà un espai electoral alternatiu, etc. No, o sigui, quan tu em preguntes què s'hauria de fer, jo crec que s'haurien de fer eleccions, jo t'ho dic com a votant de la CUP a les eleccions del 21 de desembre. Ja està, no t'ho dic com a res més. Com a ciutadà he tingut la idea de que a Barcelona calen una sèrie de coses i crec que aquest és l'instrument. A més, jo em vull dedicar a la política. A poder ser, m'agradaria dedicar-me a la política en un país lliure, perquè en un país ocupat ja ho he vist i no m'agrada. I aleshores poso aquests mecanismes sobre la taula, però jo no he vingut a solucionar tots els problemes polítics de totes les eleccions, que no, perquè ja veurem com això evoluciona, ja veurem si el Toni i jo ens entenem, no ens entenem, si hi ha un partit nou o no, si venen els de la Crida o anem nosaltres, si venen els de... ja ho veurem. Però en qualsevol cas posem una idea sobre la taula, és una idea que millora la nostra política, és una idea que ens ajuda a canviar la cultura política i és una idea que crec jo ens acosta a un pensament més lliure. Ja veurem fins on ens porta aquesta idea. I es pregunta, jo vull donar un exemple que és complementari al que deia la Clara, és el que sí que tenim és que a dia d'avui al Parlament de Catalunya hi ha més diputats republicans que diputats del tripartit de la monarquia del 155. I això és quelcom que repeteix a les eleccions del 21 de desembre i que repeteix a les eleccions del 27, de les anteriors, vale? Que representen el 47,5% de vots, que són més vots que els que estan en contra de la independència de Catalunya. Per tant, comptant vots, hi ha més vots a favor que els que estan en contra, perquè n'hi ha que no estan ni a favor ni en contra. Per tant, aquesta majoria hi és. I per aconseguir fer efectiu la República Catalana no necessàriament passa només per unes eleccions a un Parlament autonòmic. És a dir, l'any 32 el president Macià aprovava la República Catalana a fruit d'uns resultats en unes eleccions municipals on no es presentava el president Macià. I on es presentava un partit polític que s'havia fundat un mes abans, que era Esquerra Republicana de Catalunya, de la suma de molts moviments en aquells moments transversals. Per tant, és evident que nosaltres tenim unes eines, tenim una autonomia i un marge, però que poder fer aquest escenari, que jo comparteixo molt bé amb la companya de la CUP, en Carles Riera, que ell explicava, és evident que l'estat espanyol no negociarà ni que siguem 50 ni que siguem 70. Per què? Perquè estan en contra. Com deia el Rubal Cava, estan disposats a tot per que Catalunya no sigui un estat independent. I estan disposats a tot, i a fer trampes, fer-nos mal, a pagar i a explicar mentides. I per tant, hem de ser conscients que tenim al davant. Per tant, qualsevol oportunitat que ens podem trobar, pugui ser amb la sentència, pugui ser en qualsevol moment, hem d'estar amatents. Aquesta actitud és una actitud que té el president Torra, que té el president Puigdemont i que compartim almenys com a Junts per Catalunya. Jo també crec que nosaltres mateixos ens hem de respectar a nosaltres mateixos i que les decisions que prenem de forma col·lectiva els hi hem de donar la força, perquè això és el que ens dona també credibilitat com a país.
el Parlament de Catalunya, mitjançant el programa de govern del president Torra, explicava els tres escenaris que tenim com a Parlament i com a govern, que és un govern d'obediència autonòmica però amb ambició republicana, i això no ens n'amaguem, no se n'ha amagat, és una realitat a les institucions, als ajuntaments i a tot arreu. És a dir, en aquests moments el que potser hauran d'explicar alguns quan s'aprenen els municipals és si, en quina obediència estaran, no? I com es comportaran. Una ciutadania apoderada per afrontar doncs a aquesta mobilització ciutadana cabdal, i la tercera pota és el Consell de la República i el govern de la casa de Waterloo i tot aquest àmbit que està explicat, està escrit, ho van penjar, i per tant qualsevol informació. Però això està venit i trobat pel programa de govern que va presentar el president Torra amb la seva investidura, i que puc ben garantir que per ell era un punt fonamental a l'hora d'acceptar el repte doncs, en aquest moment d'agafar la presidència de la Generalitat. Carles? Sí, com sabeu, l'esquerra independentista i la CUP en particular defensem la hipòtesi de treball, el projecte, de que trencant el règim del 78, trencant amb aquest sistema, es donaran millors condicions o millors oportunitats per tal d'avançar cap al nostre projecte polític, una societat socialista, feminista, en els països catalans, radicalment democràtica. Nosaltres pensem que el trencament amb el règim afavorirà aquest projecte, i que una república catalana és un pas, en aquest sentit, és la millor condició democràtica en aquest sentit. I a la vegada pensem que la millor manera d'avançar cap a aquesta república és lluitant per tots aquests drets, i entre ells el dret a l'autodeterminació, lògicament, i exercir-lo. No? Per tant, nosaltres impugnem el règim del 78 en la seva plenitud, a tot l'estat espanyol. També impugnem, per tant, el sistema d'interessos, les relacions de poder, que a Catalunya avui estan permetent i facilitant que el règim del 78 a Catalunya segueixi viu i que l'Estat segueixi controlant el territori. Avui hi ha un sistema d'interessos i relacions de poder i de projectes polítics a Catalunya que fa, per exemple, que les institucions catalanes avui no desobeixin l'Estat espanyol. I això també ho impugnem. I, per tant, nosaltres la nostra feina, us asseguro que intentem fer-la i que intentarem fer-la. En aquest sentit, les eleccions no ens fan por. Les eleccions no ens fan por, no ens preocupen ara, però nosaltres en aquests moments les eleccions són una variable menor, són una dimensió menor. Per què? Perquè el que cal és aprofitar en cada moment les condicions que es donen per fer la ruptura i assumir les responsabilitats. Des del nostre punt de vista, hi ha hegemonia social per fer-ho, sí. Podria haver-hi hegemonia electoral institucional per fer-ho, també. Per tant, la responsabilitat és fer-ho ara. Si pel mig ens trobem eleccions, ho assumirem i ho encararem, evidentment. Però el que no podem és anar llançant llargues, anar donant llargues, anar dilatant, etc, per anar passant la patata calenta o anar passant la pilota el que vindrà després. Avui es donen les condicions? Creiem que sí. Ara, aquestes condicions passen, insisteixo, per aquesta onada de mobilització. Per això, recordant Gandhi, i acabo, Gandhi, durant una etapa important de la lluita descolonial a l'Índia, va determinar que la lluita s'havia dirigit cap als partits indis, no cap a l'imperi britànic. Que on està la feblesa, i així ho crec, en aquests moments, no és en la fortalesa de l'Estat, sinó en les contradiccions i mancances internes del moviment independentista. Per tant, en aquest cicle de mobilitzacions, el problema no és l'Estat. El problema és que aquest cicle de mobilització sigui capaç d'arrossegar novament els partits i les institucions a Catalunya per trencar el sistema d'interessos autonòmics i del règim del 78 i llançar-se a la ruptura i a la unilateralitat, conjuntament amb la lluita antirepressiva, etc. I és a partir d'aquesta ruptura que podrem construir la república. L'altre, sincerament, són romanços. Gràcies, Toni. Jo només no voldria... Tema de majories socials, dono una edat més. En el debat, que crec que jo també crec que l'hem tingut, i a més, en democràcia al final acaba sent sempre vot més un, i crec que això només passa en un referèndum, i que els partits no són filtre, no són substitució directa de la papereta del sí o la papereta del no. Quan jo dic en la meva intervenció, parlo per mi mateix, que em sento amb tot el convenciment de que hi ha una majoria social a Catalunya,
Ho dic des del punt de vista dels resultats de l'1 d'octubre. I us ho dono com a dada. Durant el dia de l'1 d'octubre, alguna gent de casa meva, demòcrates, pel que sigui, tenia la sensació estranya de que cap mitjà de comunicació ni ningú estava fent allò que es fa sempre en un procés electoral, que és enquestes a peu d'urna o mostres. Ningú si recordeu, ningú anunciaria mostres. Es va organitzar una sèrie de gent per fer una mostra rellevant, amb una cosa que és molt fàcil de fer, els que hi enteneu en l'àmbit, perquè era una votació, si no abstenció, per tant era molt fàcil fer mostra representativa. De fet, i ho podeu buscar a les xarxes, quan es van tancar els col·legis, vam fer públic el resultat de la mostra. El resultat de la mostra que vam fer públic, en variació de centèsimes, va ser exactament igual que el resultat que va fer públic el govern quan es van fer públics els resultats. A nivell de centèsim, en el resultat del sí o no. No, en canvi, en la participació. La participació vam donar dades, nosaltres, d'unes 300.000 més persones del que es va donar. Té lògica. Tots sabem que va haver gent que vam votar o que estàvem a les taules que senzillament no es van entrar en el programa informàtic per la guerra que hi havia de boicotejar sistemàticament el sistema informàtic. Per tant, les dades reals donades, que són les correctes, no estic criticant res, són les correctes, només podies donar les dades de la gent introduïda en el sistema informàtic. Tots vam viure en algun col·legi part de vot que no va ser comptabilitzat. I això té sentit en aquesta discrepància que es dona, en la qual coincidim exactament amb les dades del sí o no, hi ha una diferència d'uns 300.000 aproximats, i que aproximats perquè és una mostra. Per tant, no ho dic en termes intuïtius. Això em fa dir que som una majoria social en aquest país. I un apunt només respecte al procés de primàries. Perquè, és a dir, demòcrates ens hem apuntat això i ho incentivem. No és una cosa normal. Un partit ha de fer de partit. Deixeu-me fer un parèntesis, que precisament nosaltres som un partit que aspirem a actuar normalment com a partit quan siguem un estat independent o com a república. Què vull dir? Aquest és l'incentiu que ens posem. Per tant, tot l'interès d'actuar en termes de gestió del poder com tothom quan això sigui real. En aquest procés el que vinc a dir, ho he dit abans, és la capacitat que tinguem d'aprofitar tota la mobilització i politització i capacitat d'acció de la ciutadania en fer el pas també a gestionar-ho directament. I en aquests moments tenim una proposta molt clara, deixem-ho així, de l'entorn d'Esquerra Republicana, que és que els partits facin de partits i després intentem posar-nos d'acord. Hi ha una proposta, si no em desmenteixes, Atet, en termes de l'entorn de Junts per Catalunya, a més, que és la unitat, i la unitat vol dir veniu amb nosaltres. I el que estem proposant entre una cosa i l'altra és empoderem, és que no és català correcte, que és empoderem a la ciutadania mobilitzada perquè siguem nosaltres, vosaltres, qui decidim amb el debat d'idees qui lidera millor en cada municipi l'independentisme. I la web és Primàries per Catalunya. Primàries per Catalunya és l'àmbit, diguem-ne, global, que ha liderat l'ANC en Primàries per la República, en Primàries per Barcelona, i en aquesta web de registre, és de registre de ciutadania, allò que deia, de ciutadania per poder decidir al marge d'ideologia, de militàncies i de més. I això aquí a Londres també ho podeu fer, perquè de fet és la capacitat, allà on hi hagi una seu de l'ANC, i aquí hi ha seu de l'ANC, et pots registrar per després decidir en el teu municipi, evidentment. Però allà on hi hagi seu física de l'ANC... O sigui, per explicar la cosa tècnica només, primàriescatalunya.cat, allà vas i t'inscrius per poder votar a les primàries les que siguin del teu municipi. I aleshores, el dia de les primàries, podràs votar físicament on hi hagi llocs de votació, que com que l'ANC ha assumit l'organització, això voldrà dir segur que si hi ha seus de l'ANC es podrà votar. Si a més, abans de les eleccions primàries vas a registrar-te a una seu de l'ANC a partir des del 17 o el 18 físicament, a més aquell dia podràs votar telemàticament. Vull dir que un tràmit s'ha de fer físic
i un altre telemàtic, però ja està, només perquè ho sapigueu. Com més siguem apuntats al registre de votants, més incentius hi ha perquè els partits s'assumin a les primàries. Doncs amb aquesta nota i amb tot el suport de l'ANC a les primàries ho deixarem aquí i ara vindrà el dinar. Moltes gràcies a tots i fins demà.